Bé, bon dia a tothom, gràcies per estar aquí. Cada any en aquesta universitat, a l'UPEC, tenim una taula amb els partits d'esquerres i encara que els coneixeu a tots, us els presento. No us veig molt de cara, però bé, tenim la Mireia Veí de la CUP, tenim en Ferran Pedret del PSC, tenim la Pilar Ballugera d'Esquerra i tenim el Gerardo Pisarello dels Comuns. Bon dia a tots. Ja sabeu que sempre anem per feina, per tant, res de preàmbuls. El títol de la taula que ha posat l'organització de la universitat és Les esquerres al rescat de la democràcia, que és així com una frase una mica contundent i no sé si molt profunda. I la primera pregunta que us volia fer és una mica genèrica. Hem plantejat el debat com un debat obert, no serà una intervenció rere una altra, això no és el Congrés dels Diputats, no és un debat de la televisió o la ràdio públiques que estan acotats, és una altra cosa, és un col·loqui, per tant, podeu interrompre-us quan considereu i si us allargueu molt, doncs sí que farem de batet i tallarem, no? Però si no, no. Deia que la primera pregunta és una mica genèrica, però com que vosaltres, els partits, sou actors fonamentals en aquesta democràcia que surt al títol de la taula, seria la primera pregunta preguntar-vos què ha passat, què està fallant perquè s'hagi de sortir al rescat de la democràcia, que en principi és una fórmula prou forta, encara que la història ens ha demostrat que pot tenir debilitats i moments molt, molt complicats. Si voleu, comencem per aquí i després anirem movent els torns de paraula. Gerardo, comences. Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia a tothom. Abans que res, protocolàriament, per agrair molt a la gent de l'UPEC per convidar-nos a aquest acte, que ja és un goig que puguem fer també actes entre la gent d'esquerres, no? Per parlar de la nostra visió del que està passant, i també molt content de poder compartir-ho amb companys i companyes com la Pilar, com el Ferran i com la Mireia, que per diverses raons representen el millor republicanament parlant i també en termes d'esquerra dels seus espais polítics. La primera pregunta, per anar directament, per què estem parlant de rescatar la democràcia? Bueno, jo crec que primer perquè portem més de 5 dècades de neoliberalisme en un context de capitalisme financiaritzat, un nou tipus de capitalisme, el que li sobra a la democràcia. No? Això, portem 5 dècades amb això de retrocessos en aquest sentit, ho vam veure després de la crisi financera de 2008 i ho estem veient ara. No? Fa poc en una entrevista pública al republicà gallec José Manuel Beiras deia això, no? La explicació de que aparegui Vox i que apareguin les ultradretes és que al gran capital no li funcionen les regles de joc que hi ha ara mateix. No? Això és un signe molt preocupant perquè que no li funcionin les regles de joc democràtica vol dir que aquesta ultradreta que existeix aquí, existeix a Itàlia, existeix a Grècia, existeix, diguem-ne, a França, existeix a Amèrica Llatina, que està molt organitzada internacionalment, està renunciant a les regles democràtiques, no? I per tant està posant en perill doncs, llibertats i drets civils, polítics, culturals, nacionals que consideràvem assolits. Això és preocupant, no es pot banalitzar, jo crec que és molt important i per això és tan important evitar per totes les vies possibles que aquí tinguem un govern de PP i Vox, perquè no és cert que si tenim governs d'aquestes característiques resistirem millor i ens organitzarem millor, perquè aquesta gent com els anys 20 i els anys 30 va fer el feixisme i el nazisme quan tenen les institucions les fan servir per destrossar aquestes llibertats, per tant ens ho hem de prendre seriosament, però sobretot crec que no ens ha de paralitzar tampoc, no ens ha de paralitzar perquè aquesta violència que estan expressant, aquesta feixistització del Partit Popular o aquesta, diguem-ne, aquesta manera en què Vox s'ha convertit en un autèntic partit neonazi, diguem-ho així de manera clara i de manera directa, un partit neofranquista i neonazi, aquesta violència també expressa una impotència, és a dir, que el projecte que té aquesta gent és un projecte que no funciona per una part important de les majories socials i no funciona per la humanitat ni funciona per la viabilitat del planeta i no està funcionant enlloc del món. I per tant, davant d'això tenim un repte enorme, el tenim les esquerres, de saber que aquest ha de ser un objectiu comú dins de les diferents forces polítiques, ha de ser un objectiu comú desarmar aquesta gent.
que és gent que està armada, que està armada en termes policials militars, està armada judicialment, està armada financerament, i el que hem de pensar és com desarmem això. I la manera clau per fer-ho, i amb això acabo, hi ha un tema que em sembla que és clau i que és important dir-ho a l'OPEC, que és el tema de la democràcia econòmica. És a dir, aquesta gent és l'expressió d'una concentració enorme de riquesa, sobretot de riquesa rentista, de riquesa financera en aquests últims anys, i la millor manera de combatre això és doncs, plantejar un programa de democràcia econòmica, de democràcia en l'empresa, de millora dels salaris, dels ingressos, dels serveis públics. Aquest és el gran repte, on hem de ser audaços i alhora hem d'aconseguir la força suficient per poder-ho tirar endavant. Pilar, no sé si estàs d'acord, el model aquest neoliberal que deia el Gerardo tampoc seria nou. Margaret Thatcher deia que no hi havia llibertat si no hi havia llibertat econòmica, no? Que agafava aquesta bandera. Vull dir que no sé com, si estàs d'acord i, a més, quines creus tu que són aquestes receptes que deia no, és, el Gerardo? És que jo parteixo d'una anàlisi una mica diferent. Tot i que puc estar d'acord amb gran part del que ell ha plantejat, jo crec que hi ha característiques diferents en funció de l'Estat. És a dir, aquest és un Estat que mai va fer una transició. Això que ens han venut com la transició, des de la meva perspectiva, no existeix. No va haver-hi una transició real, que vol dir que tots els aparells de l'Estat han seguit estant en mans exactament de qui estaven. Quan vam arribar, o quan vaig arribar al Congrés, una de les coses que vaig veure clares va ser que una cosa era el govern i l'altra cosa era l'Estat. I el govern pot dir missa, perquè l'Estat segueix funcionant exactament com li dona la gana. I part d'això, totes les campanyes i totes les comissions d'investigació, jo crec que hem vist molt palesament que la democràcia mai ha impregnat les estructures de l'Estat espanyol. Llavors s'ha constituït en un Estat altament demofòbic, és a dir, és un Estat per al qual posar urnes és un crim, ja ho heu vist. Vas a parar a la presó, de fet. És un Estat on el govern que hi hagi no controla la policia, no controla l'exèrcit, i tant la policia com l'exèrcit com el poder judicial, que s'ha erigit més enllà d'un poder que a més no és controlat per ningú, són els que imposen les seves normes. I per tant, per entendre'ns, el legislatiu ja pot aprovar una llei del CSI que si els jutjats decideixen que la tomben, la tomben. I les crítiques polítiques en un moment determinat tenien a veure amb que era una llei que deixaria, que afectava tots els homes perquè tots passaran a ser potencials violadors. No sé si recordeu les crítiques de les dretes. Deien, s'ha invertit la càrrega de la prova i només per ser home ja ets. I en canvi el Poder Judicial va aconseguir que fracassés perquè van haver-hi revisions de sentències que amb altres modificacions del Codi Penal no s'havien produït mai. És a dir, fins i tot carregant-se la seva pròpia jurisprudència. Per tant, ja fa molts anys que jo crec que estem en un estat d'alarma perquè aquest estat no ha estat democràtic mai i seguirà sense ser-ho fins que no passin tota una sèrie de coses disruptives seriosament, entre les quals hi conto la capacitat d'exercir el dret d'autodeterminació dels catalans, dels bascos i dels gallecs, si ho volen. Receptes, ara emmarqueu un estat que mai ha tingut autèntiques estructures democràtiques, emmarqueu-ho dintre de la crisi generalitzada ideològica que està patint tota l'Europa occidental i altres països del món també, cert, que està passant tant a Amèrica del Nord com a Llatinoamèrica. Doncs un dels elements que a mi em sembla fonamental és la fallada de la confiança en el sector públic. És a dir, el sector públic ha estat denigrat sistemàticament com a una pèrdua, diríem, de la capacitat de l'empresa privada, i aquí estic d'acord amb ell, és a dir, sempre es planteja que la iniciativa privada és molt més eficaç que la pública, cosa que és completament falsa, i per tant, si degrades aquells pilars bàsics de la societat que tenen a veure amb els serveis públics, i per tant, encara que hi hagi una sanitat pública, hi ha unes llistes d'esperes de Déu, encara que hi hagi una escola pública, no et toca per sorteig la teva zona, encara que hi hagi un sistema públic de cures, no arriba al finançament de la llei de la dependència, encara que hi hagi un ingrés mínim vital, no hi accedeix ningú, al final acaba resultant que la sensació és que venem fum. I si les esquerres venem fum, si les esquerres fracassem quan arribem al poder legislatiu d'implementar les nostres receptes, solucions i ideologia i que es traspassi a la realitat, estem completament morts perquè no servim de res. Això, si ho ajuntes
amb que ara la disrupció és ser d'ultradreta, és el més modern, és el més trencador, és el que és alternatiu, és el que és antisistema, davant d'un sistema que no funciona, doncs fornades de joves estan adquirint aquesta ideologia i és altíssimament preocupant. Ho deixo aquí. Ferran, intueixo que algunes coses no estaràs d'acord. Sí, però amb algunes hi estic d'acord. Molt bé. I prefereixo subratllar les que compartim que en aquelles que discrepem, que a més són conegudes. És veritat que en aquesta casa, bueno, el primer que cal fer, em sumo el capítol d'agraïments, gràcies a l'UPEC, en primer lloc per convidar-nos i en segon lloc pel simple fet de seguir existint i de seguir oferint espais com aquests de reflexió i de diàleg entre diferents sensibilitats de les esquerres polítiques, socials i sindicals. No? Però en segon terme, en una casa com aquesta em sento en l'obligació de manifestar una discrepància respecte a la intervenció anterior. Jo crec que amb tots els seus dèficits que sens dubte hi va bé i encara hi ha, cal reivindicar la tasca dels homes i dones que amb penes i treballs i arriscant-hi moltíssim des del moviment veïnal, el moviment feminista, el moviment sindical i també les organitzacions polítiques d'esquerres van contribuir a conquerir per nosaltres els drets i llibertats dels que avui gaudim, que com en tota democràcia i com en tot estat democràtic del nostre entorn, doncs té dèficits, carències i fins i tot pot patir a vegades retrocessos en funció del cicle polític. Però malgrat això, el que hem viscut des de la recuperació de les institucions democràtiques al nostre país és un dels processos de transformació política, social i econòmica d'un país més vertiginosos que hagi conegut Europa en el darrer segle. Amb tots els dèficits i amb tots els problemes que tingui, però és objectivament d'aquesta manera. O si no, pensem en un país, diguem, que feia entrar bajo palio el dictador a les esglésies i que després té doncs, la manifestació pel Dia de l'Orgull més gran de tota Europa, no? En un lapse de temps de prou feines unes dècades. Això genera, diguem, resistències i moviments que reaccionen en contra, com sens dubte estem veient aquests dies parlant precisament d'aquesta qüestió, amb la retirada de les banderes de l'orgull de diversos ajuntaments i institucions, sens dubte. Però crec que amb tota la importància i tot lo simptomàtic que és això, faríem malament de quedar-nos amb la superfície i és molt interessant aprofundir, crec, en coses en les que apuntava el Gerardo Pisarello, per cert, jo també us tinc a tots i a totes amb molt alta consideració, gràcies per les teves amables paraules, però crec que si parlem de la necessitat de rescatar la democràcia, segurament ho hauríem de fer en una doble vessant, no? Una més de fons, més profunda, que és a la que apuntava el Gerardo, no? Que és, diguem, podem estar assistint segurament a un intent de reeixit en alguns països europeus, encara estem a temps de que no ho sigui aquí, de fer un tancament reaccionari del cicle polític, social, que es va obrir amb la crisi anterior, amb la crisi del 2008 als Estats Units i arribada amb molta força el 2010 aquí a casa nostra. I aquest és un dels riscos, no? Un tancament reaccionari d'aquest cicle que en un moment determinat va semblar que generava moviments socials més aviat, diguem, orientats a la transformació social, no? I per tant, segurament això té a veure amb el trencament o abandonament de la promesa que els estats socials i democràtics de dret fan al conjunt de la ciutadania, que és una promesa d'una tendència a la igualació social, no? La nostra Constitució amb això no és molt diferent d'altres del nostre entorn, però tothom amb el tema de la igualtat es fixa en l'article 14, que és la igualtat formal davant de la llei, molt més important em sembla a mi el que es conté a l'article 9 de la Constitució quan diu que els poders públics tenen l'obligació de remoure qualsevol obstacle que hi hagi per la plena igualtat entre els ciutadans. No? Aquesta, en el fons, és la promesa a la tendència socialment igualadora d'un estat social i democràtic de dret. Això es trenca bastant en el cicle econòmic de la crisi anterior, amb una sèrie de polítiques que es despleguen per part de governs de tot color i signe, especialment amb més intensitat dels d'orientació neoliberal i també per part de les institucions europees. I alguns d'aquests mites neoliberals comencen a caure, diguem, bueno, en primer terme, cauen per la constatació del profund dany social que causen en els anys del 2010 en endavant, però cauen especialment també arrel de la resposta a la pandèmia, no? Es veu que altres polítiques poden donar resposta a situacions de crisi econòmica i que ho poden fer, diguem, minorant, sense acabar d'eliminar del tot, però minorant els costos socials de la crisi i propiciant recuperacions més ràpides. Per tant,
diguem, en el context anterior es trenca una mica aquesta idea il·lustrada del futur com un lloc en el que progressarem i les coses seran millors, i hi ha gent que aleshores, a falta d'utopies projectades cap al futur, mira utopies projectades cap a un mateix o cap al passat, no? I totes aquestes coses del Make America Great Again i Take Our Country Back, del Brexit i els moviments nacionalpopulistes que, diguem, han tingut èxit a tot arreu d'Europa i que ara n'estem veient també amb alguna excrescència d'extrema dreta aquí a Espanya, no? I després hi ha la qüestió, si voleu, més formal i urgent del rescat a la democràcia. És a dir, diguem, està de fondo aquesta crisi de la idea de que a la democràcia sobretot el que cal és una igual llibertat per cadascun dels nostres conciutadans. Per això aquesta idea de que la llibertat és quelcom, un concepte que s'ha quedat la dreta, jo crec que les esquerres l'hem de combatre. Nosaltres el que volem és llibertat, sí, clar. Una igual llibertat per cadascun dels nostres conciutadans, que vol dir parlar de les condicions materials que fan possible cadascú desenvolupar el seu projecte de vida amb autonomia i dignitat. Però també hi ha les qüestions formals, no? I jo crec que ara mateix estan en risc tant les qüestions de fons socials, materials, com les qüestions més merament formals i que es donaven per més assumides, perquè està arribant una dreta amb una extrema dreta, amb unes formes que clarament van a impugnar fins i tot els aspectes, diguem, teòricament més consensuals i més assumits de la nostra democràcia, no? Que és directament assenyalar grups de persones i col·lectius com a, diguem, objectiu, com a diana dels odis, i per tant amb un risc, crec, elevat de que fins i tot la igualtat formal davant de la llei es posi en dubte, no? Mireia? Gràcies. Bé, bon dia. Un agraïment també a aquest espai. La veritat és que en plena campanya electoral és un plaer poder estar aquí amb els termes amb els que es donen els debats en aquesta casa. Vull dir que jo personalment estic molt contenta. Val, rescat a la democràcia, és molt profund pel temps que tenim. Intentaré ser telegràfica. Clar, ja s'ha explicat la qüestió de la corrent de fons internacional, una internacional reaccionària, no?, que li podríem dir arreu del món, de les dretes, les extremes dretes i els sectors ultraconservadors, però es deia abans, no?, el Regne d'Espanya, i jo defenso dir-li Regne d'Espanya perquè s'ha d'explicar una vegada i una altra que aquí hi ha una monarquia borbònica posada per un dictador, i per tant la idea d'estat espanyol està bé, però desdibuixa la realitat de la que és Espanya, que és un règim monàrquic posat per un dictador. El Regne d'Espanya té una concreció material que és, li podríem dir, postfeixista, no? És a dir, hi ha molts dels elements que pervivien en dictadura que avui encara hi són. Podem parlar, per exemple, del rei, de la monarquia, de que el Congrés dels Diputats no s'ha pogut tirar endavant ni una sola comissió d'investigació per la corrupció de la monarquia, per exemple. Podem parlar del poder judicial, de com el Tribunal de l'Orden Público, no?, que era el famós tribunal de repressió franquista a la dissidència, es va convertir de la nit al dia a l'Audiència Nacional. Podem parlar de la sentència del procés i el delicte de sedició, un delicte que s'utilitzava en el franquisme per reprimir les vagues obreres, per exemple. Podem parlar de molts dels elements que fan que l'estat espanyol, diguéssim, el Regne d'Espanya, la transició, estic d'acord amb el Ferran, hi va haver gent que va donar la llibertat i la vida en alguns casos, però que 40 anys després, diguéssim, que el canvi no ha sigut suficient. Perquè del que hem de parlar és d'ara, del rescat a la democràcia avui. I aquest rescat a la democràcia precisa de que analitzem el context concret espanyol, el règim del 78, no?, que li deia el 15M, un règim del 78 amb institucions, com deia, que connecten encara amb un passat que no és democràtic, i segurament el que ens hem de preguntar és de quina manera es democratitza el règim del 78. No? El 15M, per exemple, posava sobre la taula la necessitat de fer una esmena a la totalitat a aquesta democràcia que li faltaven tantes coses. El procés independentista també posava aquesta esmena sobre la taula per la via de l'autodeterminació, i per tant la pregunta és, en aquest context d'internacional reaccionària, el règim del 78 és democratitzable per la via del pacte?
I faig aquesta pregunta perquè en aquesta legislatura hi ha hagut dos grans tesis, no? La tesi d'Esquerra Republicana, que ha treballat amb el PSC, amb el PSOE, no? Que era la via de la taula de diàleg, que era una proposta per intentar democratitzar aquest règim per la via del diàleg, i hi ha hagut també la tesi, que no és només d'aquesta legislatura, és des de la seva creació, de l'espai de l'Esquerra Espanyola, abans Unides Podem i ara Sumar, que era la idea de saltar los cielos, no? La renovació per la via de les èlits, que farien que hi hagués un recanvi de persones responsables als principals organismes i institucions de l'Estat, i que això democratitzaria l'Estat. Jo crec que és obvi que no ha funcionat, que la resposta en un espai com aquest, que penso que és un espai de reflexió, es pot dir tranquil·lament que el règim de 78 no és reformable per la via del pacte, però per fer-nos aquesta pregunta hauríem de parlar també de quina correlació de forces hi ha dins d'aquest règim de 78, dins d'aquest regne d'Espanya, que això ara també es parlava, no? Autors marxistes han treballat moltíssim, no? La qüestió de com s'analitzen els estats, no? Si bé el règim del 78 és un règim fort, també és veritat que dins del règim, dins l'estat, hi ha una guerra de posicions, no? Polanzas, per exemple, analitzava molt bé, no? tota aquesta teoria, o Álvaro García Linera també, que va ser ministre de Bolívia i va haver de marxar pel cop d'estat de la dreta. Agafant aquests dos autors, aquestes dues mirades, penso que la pregunta és: què ha passat? Què ha fet aquest govern, que segurament és el govern progressista més progressista possible a Espanya, jo amb això estic d'acord, què ha fet aquest govern, no? per guanyar aquesta posició, aquesta guerra de posicions? Nosaltres pensem que aquest govern, en aquelles qüestions fortes de l'Estat, no ha lluitat aquesta guerra de posicions. En qüestió de la monarquia, per exemple, jo deia, ha sigut impossible fer una comissió d'investigació de la corrupció de la monarquia al Congrés, però és que no només això, s'ha acompanyat el rei emèrit a fugar-se perquè no passés per la justícia, i això ho ha fet aquest govern. La llei Mordassa, no s'ha derogat la llei Mordassa, això és un regal a la dreta i a l'extrema dreta. La llei Mordassa és una llei que reprimeix la dissidència, que reprimeix la protesta. O la guerra, o sigui, s'ha augmentat el pressupost militar de forma desaforada, i a sobre, quan aquí la inflació es comença a disparar, l'excusa, i dic excusa perquè abans de la guerra ja havien començat a pujar els preus, era que la inflació era per la guerra, quan l'Estat espanyol, quan el Regne d'Espanya estava invertint en armes, liderant l'ofensiva de l'OTAN. Quins més elements? Melilla. La gestió de la frontera sud. Fa una setmana les organitzacions de drets humans del Marroc deien que hi havia 100 morts. Dels 23 formals, ara ja són 100. Aquí no ha donat explicacions ningú. S'ha intentat que Grande Marlaska, al Congrés dels Diputats, doni explicacions. Aquí no ha dimitit ningú. No ha donat explicacions ningú. L'altre dia hi va haver una altra barca a la frontera sud, a l'estret de Gibraltar, que va tornar a costar la vida a desenes de persones. Això és regalar-li a la dreta i a l'extrema dreta la batalla. Això no és donar una batalla dins de l'Estat. Pegasus. O sigui, com pot ser que ens espiïn a quasi un centenar de persones només per ser independentista? Però què és això? Pues això tampoc. La senyora Robles, la ministra de Defensa, a mi al Congrés em va contestar que sí, que ens espiaven per qüestions ideològiques. Però què és això? I que encara poc, exacte. Però què és això? Per tant, tornant a la pregunta de si el règim és reformable per la via del pacte, nosaltres, analitzant en profunditat el règim de 78, diem que no, però és que a més diem hi ha una guerra de posicions dins de l'Estat que el govern del PSOE i d'Unides Podem no ha lliurat, o ha perdut. Això també ens ho explicaran ells. Clar, es renova el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, que es dedica, és la tercera cambra legislativa del Regne d'Espanya. Renova el Tribunal Constitucional i s'hi posen dos magistrats d'extrema dreta, l'Arnaldo i l'Espejel, un amb temes de corrupció de la Gürtel i l'altre que és l'amiga íntima de la Maria Dolores de Cospedal, una de les claus de l'Operació Catalunya. Això està votat pel govern progressista. Un mateix Tribunal Constitucional que després es permet intervenir al Congrés dels Diputats intentant prohibir un ple perquè no li modifiqués la llei que regulava els propis mandats dels magistrats. Clar, amb aquest
panorama, diguéssim, la idea del rescat a la democràcia, la idea del republicanisme democràtic, passa ara mateix ja per la via de l'autodeterminació. Passa per la via de l'autodeterminació perquè l'autodeterminació fa saltar les vestidures de la idea aquesta de la unitat d'Espanya intocable, de la idea de la Constitució que no es pot tocar. Una Constitució, per cert, que es fa el 78, i estic d'acord amb el Ferran, amb una situació complicada, amb el que es deia el soroll de sabres, amb molta por. Però cony, perdoneu, coi, ha passat molts anys ja, ha passat moltes dècades ja, i aquesta Constitució no es pot tocar per res, però quan la Unió Europea demana que es modifiqui perquè abans es pagui el deute que els serveis públics, aquesta Constitució es modifica. Per tant, per això dic, no? Nosaltres ens tornem a ubicar a la via de l'autodeterminació i a la via del referèndum perquè és que els hi fa saltar les vestidures, és que els hi fa al·lèrgia als sectors conservadors i ultraconservadors del Regne d'Espanya. I perquè els processos constituents dels quals parlaven el 15M sembla que hauran de venir des d'aquest tros de Mediterrani, perquè la resta no ha estat funcionant. I nosaltres, i acabo amb això, li vam dir a la investidura al senyor Pedro Sánchez, li vam dir, nosaltres no confiem en la taula de diàleg, nosaltres pensem que aquesta no és la via de democratització del Regne d'Espanya, ara bé, si això funciona serem els primers a reconèixer l'error. Malauradament això no ha passat i per tant tornem, no? Això és com un joc, no? Tornem a la pantalla anterior. L'única via de salvar la democràcia en aquest tros del Mediterrani és fer saltar les vestidures d'aquest règim del 78 que té massa de dictadura i massa poc de democràcia en un estat en el que la correlació de forces està del camp de la dreta i de l'extrema dreta. Ferran i Gerardo, després del que ha dit la Mireia, no sé si voleu intervenir en tant que partits que formeu part del govern de coalició. Sí, a veure... Jo, com ens ha passat molt al llarg d'aquesta legislatura, comparteixo molt dels diagnòstics que fa la Mireia, però clar, òbviament no fem la mateixa lectura del que és una cosa fonamental en política, que és la correlació de força i la força que tens per promoure aquests canvis, no? I em sembla molt respectable el que planteja la CUP, però el que és cert és que nosaltres ens vam trobar en la legislatura anterior que hi havia una possibilitat real de la conformació d'una majoria on el Partit Socialista intentés buscar Ciutadans com la, no, com l'aliat principal per plantejar una alternativa. Això existia, estava sobre la taula. I davant d'això es va plantejar una altra alternativa inèdita des de la Segona República, inèdita a la història peninsular, que era doncs, un govern de coalició, però en realitat un bloc de suport a la investidura on hi havia algunes forces polítiques, com era el nostre grup confederal, que va decidir entrar al govern, i hi havia altres forces polítiques, com és el cas d'Esquerra o com el cas de Bildu, que van donar suport a moltes de les mesures que es van produir. I jo crec que comparativament amb el que ha passat, agafem qualsevol govern, perquè si és un problema del Regne d'Espanya exclusivament, bueno, mostrem on està l'alternativa, no? És Itàlia, és Grècia, on s'ha arribat en realitat més lluny del que s'ha arribat en aquests 4 anys amb tots els límits que vulguem. I en unes condicions molt especials també, perquè nosaltres som forces polítiques que, al ser forces polítiques d'esquerra, sabem que el que és definitiu és la mobilització de la gent, l'autoorganització dels treballadors i les treballadores, i això s'ha de dir en un lloc com aquest. Però és que a nosaltres ens ha tocat governar amb una pandèmia que ha tingut suspesa la conflictivitat social durant 2 anys. Ja s'havien de conquerir drets quan no hi havia mobilització al carrer, quan no hi havia capacitat de pressió davant d'aquests grans grups econòmics. I malgrat això, s'han fet canvis que per mi són importantíssims. Per mi la reforma laboral n'és un d'aquests. La reforma laboral tenia l'oposició de la patronal agrària de Vox a tota Andalusia, de la patronal hostelera, aquí evidentment de Sánchez Lliure i de Foment, que no volien aquesta reforma laboral, i això s'ha de dir, perquè tu has de veure el bloc d'oposició que tens allà per saber què és el que estàs aprovant. I malgrat això, bueno, s'aprova la primera reforma laboral que permet ampliar, no?, determinats drets dels treballs i les treballadores després d'un munt de contrarreformes que s'havien produït en aquests últims anys. El tema republicà, estic d'acord, jo sóc un republicà convençut, no? I penso que aquí s'han de dir moltes coses. En aquesta legislatura hi ha hagut
més diputats i diputades explícitament republicanes que en qualsevol altre des de la transició, que vam votar junts i juntes un munt d'iniciatives. És veritat que ens vam trobar allà amb aquest caràcter com una mica bifronte o esquizofrènic que té de vegades el Partit Socialista, no? Que té una dirigència política diguem-ne que considera que dins d'una monarquia suposadament parlamentària, que hem vist que no és parlamentària, es poden produir determinats canvis, i unes bases socials que són clarament republicanes, no? Cada cop que es produeix un aniversari de la Primera o de la Segona República, quan 150 anys de la Primera República, doncs el Ferran Pedret quant de temps porta manifestant-se davant de la casa de Francesc Pi i Margall reivindicant la Primera República. I jo recordo que quan vam tenir el Borbó contra les cordes, hi havia diputats del Partit Socialista que anaven amb la tricolor al Congrés, allà es van començar a moure coses, allà vam tenir un moment de republicanisme, que estic d'acord amb la Mireia que aquí és important, perquè és cert que estem prenent consciència que la monarquia no és només una figura simbòlica que està allà, que no té cap paper i per tant no passa res. No, no, la monarquia és la cola d'un seguit d'interessos financers, econòmics, militars, religiosos, judicials, que són un fre per determinats avenços. Per tant, jo per això sóc republicà i represento una candidatura que és nítidament republicana. Però repeteixo, aquí crec que hi ha una qüestió. I davant de molts d'aquests avenços que s'han produït, bueno, doncs el debat que teníem, per exemple, amb la CUP era això. Bueno, si estigués a les vostres mans que això s'aprovi o no s'aprovi, ho deixaríeu caure. No? Aquesta és la qüestió, que continua sent la mateixa ara. No? Ara la qüestió és, pot haver-hi un govern de PP i Vox? Bueno, s'haurà de votar una investidura. I per tant és molt important saber si depèn dels vots dels que som en aquesta taula, què faríem davant d'aquesta investidura? Si la Mireia en aquest cas pensa, em sembla legítimament, bueno, tot el que s'ha aconseguit en realitat diguem-ne, no són canvis prou profuns, que jo puc estar-hi d'acord, que a mi m'hagués agradat anar més lluny, ja dic, en un context on tant de bo tinguéssim el que teníem fa uns anys quan va esclatar el 15M. Jo encara, diguem-ne, sóc candidat a diputat i vaig ser primer tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona gràcies a aquesta mobilització que va comportar el 15M, però no estem en aquesta època. El carrer no està aquí però, encara, no? Gerardo, aprofito que ho dius. Què queda del 15M? El 15M ha quedat enterrat ja? No ha quedat enterrat. Veient alguns programes electorals o el que hi ha en aquest debat, existeix encara l'esperit del 15M? Existeix alguna cosa del 15M? Què queda? Jo crec que el programa del 15M, com el programa de les vagues generals, com els programes de les marees per la sanitat pública, el programa continua plenament vigent. El que passa és que estem en un moment on s'ha de reconstruir el carrer, perquè ara tenim un carrer que jo no el definiria com un carrer fred. El carrer no està fred, el carrer està calent. El que passa és que està calent a favor de l'extrema dreta. Està calent a favor de l'extrema dreta. I això és el que la gent d'esquerres hem de pensar com revertim, que no és només una qüestió denunciar-ho, que està bé, ho hem denunciar, però no és només això. O sigui, l'organització concreta, l'enfortiment dels espais concrets, del món sindical, de les cooperatives, dels ateneus, dels espais d'autoorganització, això és la clau de qualsevol projecte republicà. I jo crec que després de la pandèmia, encara estem davant, ho dic això i amb això acabo, simplificant amb la intervenció que feia al començament, deia que hi ha moltes similituds entre el que està passant ara al món i el que va passar als anys 20 i als anys 30 amb l'ascens del feixisme i del nazisme. Quina és la diferència avui? Que el poder del gran capital s'ha multiplicat per unes quantitats enormes. A començaments del segle XX, una gran empresa no tenia més poder que gairebé tots els estats. Avui sí, avui hi ha grans multinacionals que tenen més poders que els estats. I davant d'això, no ens enganyem, hem de ser audaços, hem de pressionar per anar més enllà, però tenim un problema de força. Hem de pensar com les classes populars, les classes treballadores, desenvolupem les eines perquè aquests canvis que necessitem també a les institucions siguin possibles. I jo crec que aquesta és la nostra primera tasca i aquesta campanya i les eleccions del 23J ens haurien de servir per les dues coses. D'una banda, perquè no hi hagi un govern de PP i Vox, i d'una altra, per construir la força al carrer que permeti que el programa que es va intentar tirar endavant
amb aquests últims 4 anys, que ha tingut límit però que també ha fet canvis importants, doncs vagi molt més enllà en tots els àmbits, a la democratització del poder judicial, que no existeix, a la democratització dels cossos de seguretat, amb el reconeixement de la plurinacionalitat, amb del republicanisme, però això depèn, ja dic, de la força que nosaltres construïm. Després parlarem, no, si podia, un moment al Ferran per la intervenció de la Mireia. Obre el micro, Ferran, que em sembla que no està bé. Ara, per discrepar d'una tesi que no és només seva, sinó que diguem la comparteixen altres sectors de l'esquerra independentista i fins i tot d'esquerres no independentistes d'arreu, no? Que és aquesta idea de la irreformabilitat, no? de l'Estat, o fins i tot alguns ho formulen de manera més directa i parlen de que Espanya és irreformable. No? Jo he de discrepar radicalment d'aquesta tesi, com discreparia de la tesi, si és que existeix, de la irreformabilitat d'Itàlia o de Grècia o de qualsevol estat o societat. No? Jo penso que en la nostra societat, com en qualsevol altra del nostre entorn, hi ha els elements i les bases necessàries i suficients per produir una transformació que des del meu espai polític es pot promoure com a gradual, però també profunda, de la correlació de forces i de les condicions materials en què viuen les majories socials. Jo crec que això és possible sempre i que és qüestió d'encert amb l'anàlisi, d'una proposta política coherent i de determinació a l'hora d'aplicar-ho, però també d'intel·ligència i d'habilitat a l'hora de trobar les aliances socials i les vies, els camins amb què fer-ho possible. A mi em sembla molt bé, i en aquest àmbit el de l'OPEC segurament sigui un dels més escaients per fer-ho, però es fa contínuament, l'anàlisi de les moltes incoherències, contradiccions de l'estratègia de la socialdemocràcia pel que fa a la promoció d'unes millors condicions de vida per les majories socials, per les classes populars i treballadores. En tenim i moltes. I jo n'he escrit unes quantes, que no teniu per què haver llegit, però no sóc ni tan sols original amb això. S'ha escrit moltíssim, des de fa 150 anys o més. Em sembla, però, que en honor a la veritat, normalment s'analitza menys les incoherències i inconsistències d'altres estratègies de les esquerres. Segurament perquè han tingut menys influència històrica o social, sens dubte, però si ens posem a mirar els darrers anys, doncs hi ha hagut una esquerra independentista que es considera, diguem, en molts aspectes revolucionària i de més, que ha tingut una influència determinant en la formació de governs de Catalunya, i jo, si algú em treu de l'error, m'ho dieu, però no he vist la socialització dels mitjans de producció de Catalunya en cap moment de l'última dècada. No? Vull dir que, sí, a tot arreu hi ha insuficiències, carències, hi ha renúncies, hi ha incongruències, però si em permeteu, jo és que estic en, no ho puc evitar, estic en moda campanya i no us vinc a vendre cap moto, però quan tenim els bàrbars a les portes, la primera obligació de tots nosaltres i totes nosaltres és aturar-los. I després ens posem a discutir fins a on creiem que podem arribar i si ha de ser més intensa una reforma i si alguns consideren que la reforma és impossible i cal una ruptura, doncs que ho plantegin i veiem cadascú el suport social que té i després intentem entendre'ns. Perquè en aquesta taula hi ha gent que ens coneixem més, altra menys, però jo sempre he estat molt d'allò que en deien pas d'enemí a gauche. Jo sempre he estat molt d'aquesta tesi. Ens hem de poder entendre. I ja m'és igual, vull dir, la qüestió de la investidura que us preguntava el Pisarello, jo no us la pregunto. He entès perfectament els vostres missatges de campanya i de més. A mi el que m'importa és que cadascun dels espais de l'esquerra en aquestes eleccions sigui capaç de mobilitzar al màxim a les persones que té més properes i que considera que li poden donar suport. Que cadascú porti a votar a tants d'aquells ciutadans i ciutadanes com sigui possible, cadascú amb les seves tesis polítiques, amb el seu programa i amb la seva estratègia. Perquè l'important ara és evitar que l'extrema dreta assalti definitivament el poder a Espanya. I després ens posem a parlar del poder formalment constituït i dels poders informals i d'aquestes qüestions, que tots sabem que les finances no es presenten a les eleccions però manen, tots sabem que la gran indústria no es presenta a les eleccions però mana, que els mitjans de comunicació no es presenten a les eleccions però manen, les propietats dels grans mitjans de producció, no? dels grans mitjans de comunicació. Però ara mateix hi ha una urgència
I això no ho dic per evitar els debats de fons, estic disposat a fer-los aquí mateix, a qualsevol lloc, sempre m'hi heu trobat per fer aquests debats de fons. Però és que ara hi ha una urgència, que és aquesta que implica que cadascú de nosaltres sigui capaç de mobilitzar a tanta gent propera com sigui possible perquè vagi a votar i eviti un escenari que és de desastre, en el que no ens podem... Jo ho sento, puc entendre, evidentment, les opcions polítiques que representen l'independentisme, que d'alguna manera puguin considerar que se'n poden desentendre d'això i que diguin, no, la via és l'autodeterminació. Molt bé, a mi no m'hi trobaran en això, no perquè no estigui disposat a discutir sobre la vessant interna i l'externa de l'autodeterminació i tot el que hem discutit durant una dècada de procés, sinó perquè no em puc desentendre dels meus conciutadans i conciutadanes visquin a Vigo, a Logroño, a Toledo o visquin a Parma, on ara mateix tenen un govern de Meloni que està, no ja amenaçant, sinó aplicant directament un programa obertament neoliberal. Per cert, i acabo aquí, no? Les extremes dretes francesa i italiana han tingut l'habilitat, tot i que tots sabem què fan després quan toquen poder, però han tingut l'habilitat de descriure en els seus programes uns programes teòricament més d'una dreta teòricament més social, no? Després governen per qui governen, per les elites i perquè són una reacció per evitar processos de transformació social. Però aquí l'extrema dreta ni tan sols es disfressa d'això. L'extrema dreta té un programa econòmic o fiscal obertament neoliberal i és perfectament esperable què farien, sobretot quan veiem ja com estan contaminant el discurs i les polítiques públiques de la dreta teòricament més moderada. Home, a diàleg n'estem fent poc, més aviat estem fent allò tesis cadascun de nosaltres i jo crec que seria més ric poder-nos interrompre una mica, com que abans no he donat les gràcies. Us podeu interrompre. Ens podem interrompre, és que estem tots tan... No, deia que abans no he donat les gràcies per estar aquí i tal, doneu-vos per agraïts d'haver-me convidat, però és que encara que ho embolcalleu, de totes les tesis ben sonants i molt, molt, molt ben elaborades de pensadors del segle XIX, XX i part del XXI, hi ha tres coses que estan clares en aquest estat. La gent de Vox prové del PP. És a dir, jo suposo que ningú el sorprèn si li dic que Abascal militava al PP, que la meitat dels diputats que ara hi ha de Vox estaven al PP i que per tant no és una ultradreta que ens hagi sortit ara així per les buenes. No, no, aquesta gent ha estat pagada, entre altres coses, per l'Estat. Quan el govern d'esquerres arriba, no pot ser que la percepció de la gent sigui que no ha canviat res. No pot ser que els diguem que la llei Mordassa no es pot canviar. No pot ser que un ministre com Marlaska es presenti al Congrés, és que ho ha dit ella, i ens faci passar una vergonya espectacular perquè quan es veuen les càmeres es veuen... No, pot ser, perquè si l'esquerra no oferim res diferent a la dreta, no cal que parlem territorialment d'on toca. Em treus la reforma laboral, home, mal exemple, perquè ni els dies del acomiadament improcedent, ni els salaris de tramitació, tres elements... No, no, obreres, vull dir... Bueno, sí, no, però és que com que amb Comissions Obreres i amb UGT ja he tingut algun element de discussió, per exemple, amb el tema dels interins, que no ens vam posar d'acord de cap de les maneres, no crec que estigui malament discrepar dels sindicats. Crec que és absolutament lícit i això també projecta un element de, potser de reforma del que s'entén per diàleg social. Perquè, esclar, hi ha determinades coses que d'aquest fantàstic govern d'esquerres ens ve amb què és del diàleg social no podem tocar res. És a dir, per tant, bueno, a veure si nosaltres mateixos estem deixant que la democràcia es prediqui de determinats espais. Jo volia dir dues coses. Nosaltres ens vam abstenir a la investidura. No vam votar a favor de la investidura. I a mi em preocuparia una reforma laboral que ja està dient el PP que no la pensa modificar. I em preocuparia també que la gran part de l'ultradreta estigui criada en la nostra gent jove de les capes socials més baixes. Això em preocuparia. Però és que torno a dir el mateix. Ja no me'n vaig en els moviments neonazis de tota Europa, perquè és una manera molt bonica de dir, com que ens està passant a tots el mateix, escolteu, és que no hi ha solució. No, no, parlem de l'aquí i de l'ara. Si no es nota quan les esquerres estem al govern, de què cony serveix votar esquerres? Jo no sé si Espanya és reformable o no és reformable. Jo, particularment, personalment, soc de l'opinió que no l'és. Però vaja, per provar-ho que no quedi. És a dir, nosaltres pagarem el preu, i el pagarem caríssim, d'haver intentat fer un procés, no una taula de diàleg, sinó una taula de negociació. I era important fer-la. Era important fer-la perquè portava el conflicte a on ha d'estar,
que és a una taula política, no en uns tribunals, no en una presó, no a l'exili, que recordo que encara hi ha gent exiliada, i per tant hem fet el que creiem que havíem de fer, Mireia, perquè tu no saps que una cosa és irreformable i no pots convèncer la major part de la gent si abans no ho has provat. Era un deure de responsabilitat i l'hem portat endavant. Ara, que ha estat una mica decebedor, sí. I allò que es diu de que el PSOE efectivament no fa se l'obliga a fer, bueno, és que tenim 3 milions d'exemples. Tenim la llei d'habitatge. Escolta'm, el primer posicionament del PSOE va ser no se van a contenir les rentes, perquè ells parteixen d'una anàlisi que potser és certa determinada part de l'Estat. Jo aquí ja no hi entro. Però és que, compartit per cert, per PP i per Vox, que la gent que té pisos a lloguer són els pobres pensionistes que han estat treballant tota la seva vida i amb aquestes rendes del treball han aconseguit tenir 5 o 6 pisos. I em deien, no podem fer segons quina legislació perquè no ens votarà ni Déu a la resta de l'Estat. Clar, d'aquesta manera és impossible avançar ni tan sols en la fonamentació del dret a l'habitatge com un dret fonamental de les persones, que és el que dona origen a tota la resta. I amb la immigració ens ha passat 3/4 del mateix. Heu derogat la llei d'estrangeria? Quantes vegades hem demanat que es derogués la llei d'estrangeria? Si és que al final el marc de drets i llibertats amb què vam arribar, que nosaltres consideràvem que era insuficient l'any 2019, és gairebé el mateix amb què acabem l'any 2023. I així segur que no combatem l'ultradreta. Així el que tenim clar és que puja. I puja per aquells sectors que voten els que més els desafavoriran. Un dia ho deia el Gabriel i em va agradar molt la frase, va dir, la gent que vota contra els seus interessos pensant que vota a favor dels seus principis. Perquè, no ens equivoquem, l'ultradreta se'n va a les formulacions rojipardes, a les formulacions falangistes en el seu moment, que ajunten la protecció social amb un discurs absolutament xenòfob, masclista, d'ultradreta. Ui, tant que sí. Si sentiu poc... Ferran, obre't el micro, sisplau. No, està aquí. No, dic que aquí no és així. Si tu et mires el programa econòmic de Vox... Jo el que faig és escoltar el que diu Vox, perquè resulta... No, és que els programes no es pengen a les xarxes. El que es penja a les xarxes són els debats. I què diuen? Nosaltres protegirem els espanyolets, pobrets, que tenen una feina i després tenen una pensió, que volen fer la seva família de papa, mama i el gos i els dos nens, i que volen anar de vacances, i les seves residències de vacances són les que els ocupen. I tu dius, perdoni, quina residència de segona vacances si no n'hi ha? Com deia aquell, no? La vida és el que passa mentre estem tan preocupats perquè no ens ocupin la segona residència que no tenim de les vacances que no farem. I a mi em sembla que és el gran resum. Sí, sí. Escolta, però està molt bé això. Sí, bueno, sí. No sé si... Mireia, endavant. Acaba. Som molt educats a l'esquerra. No, sí, sí, no. No, però està molt bé això. Però el... O sigui, jo ja no vull, diguem, abundar en la qüestió de que podria fer, diguem, les coses així punyents i fàcils, de que hi ha alguns que són Trotsky amb tot el que no és competència pròpia i Thatcher amb el que sí, perquè si parlem d'habitatge, el govern de la Generalitat de Catalunya, en fi... Sobretot després de que descobreixis ja que no n'hi ha de competències, perquè ens han anul·lat la llei del Tribunal Constitucional. No hi ha competències de... Va, no. Home, per favor, o sigui... No. Estem en un àmbit en què si hauríem hagut, de tenir un mínim... Ja, jo que no hi hauria hagut llet i espanyola. Deixa'm acabar l'argument, perquè... És que el que és mentida és que no hi hagi competències de la Generalitat en matèria d'habitatge. Per la contenció de rendes, o sigui, no. Fem el favor. Fem el favor, no, si us plau. No, i per construir. És que deixem d'insultar la intel·ligència d'un i de l'altre. Jo t'admeto totes les crítiques que vulguis, amb algunes discreparé, però no contestaré amb una forma absolutament demagògica. Bueno, és que en matèria d'habitatge, la Generalitat té competències i ha estat construint poquíssim, a la ciutat de Barcelona en els darrers 4 anys, 2 promocions, crec que eren en total 52 pisos i no estan acabats. Vull dir que, però és que no he vingut aquí a fer això. O sigui, jo no he vingut aquí a fer això, ho he dit abans, pa de mi a goix, en general m'ho crec, i en aquest moment en concret, jo desitjo que tu tinguis tants vots com sigui possible, que tu tinguis tants vots com sigui possible, òbviament que el Gerard tingui tants vots com sigui possible, especialment en circumscripcions de menys de 6 diputats, i jo desitjo tenir tants vots com sigui possible. I crec que és factible que ho fem sense tirar-nos els plats pel cap. Entenc que en determinats espais polítics és més necessari
i primer per convicció i després per també motius de mobilització electoral, ser especialment crític amb un govern com el que han format el PSOE i Unidas Podemos fins ara. Però el que crec que no admet, diguem, una comparació amb la realitat social és dir que no es nota, que no es nota. Dic que no hi ha diferència. O sigui, admeto la crítica de que no hem anat tan a fons com calia, que amb algunes coses les hem deixat pel tinte i tal, però que no es nota, jo crec que no és així, que especialment les classes populars i treballadores han notat amb mesures tangibles, que les poden haver notat a la butxaca, que hi ha un govern que almenys té una altra orientació. Hi ha hagut dificultats que no són cap pretext ni cap excusa, però dificultats certes com l'augment de la inflació que fan que la gent percebi una dificultat enorme per arribar a final de mes, per dir-ho així. Però hi ha una orientació política diferent. I el que ens estem jugant, i ho deixo aquí perquè no vull que sembli un spot de campanya, però el que ens estem jugant és la mera possibilitat de seguir desenvolupant aquesta lògica i de suplir algunes d'aquestes carències i de seguir avançant. Jo no prometo, diguem, el paradís socialista per demà, però ens juguem la mera possibilitat de seguir avançant això o un retrocés del qual ja li estem començant a veure, diguem, la punta de les orelles. És tan senzill com això, aleshores, bueno, que cadascú faci la seva feina i porti tanta gent com sigui possible davant de les urnes. És l'únic que penso que hem de fer i després ens seguim discutint de tot això. Però és que si no, no tindrem ni la possibilitat de seguir-ho discutint. Sí? Clar. Jo començo amb una mica de broma, però òbviament no promets el socialisme ni la socialització dels mitjans de producció, perquè l'acord de pressupostos que heu fet vosaltres i Esquerra a la Generalitat parla de Hard Rock, de Quart Cinturó, de Jocs Olímpics d'hivern en plena crisi climàtica. Bueno, l'aeroport. Per tant, en política, jo no t'he tallat. Quin pla de xoc social? El pla de xoc social que veu acordar vosaltres amb el govern de la Generalitat. Amb el 155 que ens veu aplicar vosaltres? Serà per això. Em deixeu... sí, la renda bàsica universal també s'ho va carregar el PSC. Vull dir que en política s'ha de poder discutir. Perquè no et compro la idea aquesta de, bueno, primer ens posem tots d'acord i després ja ens barallarem. No. I no perquè, per exemple, no? Tu dius, primer anem a guanyar les llibertats que estan els bàrbars a la porta i després ja farem les coses formals, no? Les coses formals com a coses menors. El moviment feminista ens ha ensenyat una cosa a les dones claríssima, que és que quan hi ha un acord formal, després la realitat continua igual. És a dir, quan hi va haver la conquesta del dret al divorci, quan hi va haver la conquesta del dret a l'avortament, per exemple, conquestes formals, resulta que avui, més de 3 dècades després, encara no es pot avortar de forma pública a tots els països catalans. Per tant, la idea aquesta de lo formal i lo material no te la compro, no te la compro. I això és una mica, s'assembla també a la idea aquesta que lo important són les coses materials i del menjar i que les coses de drets, feministes, culturals, bla bla, això no és tan important. Això és una tesi? No, però és que del que tu dius aquí hi ha un fil i això és regalar-li el camp a la dreta, penso. Nosaltres analitzem aquestes eleccions com una pretemporada del que ve, és a dir, en aquesta internacional reaccionària, a aquestes eleccions del 23 de juliol és a veure amb quines forces va cadascú a jugar al partit. I això no va d'irreformabilitat o reformabilitat del Regne d'Espanya. Jo crec que estem a una universitat d'estiu i per tant no, vull dir que es poden parlar les coses amb tranquil·litat, això es va resoldre fa un segle i mig, ja diguéssim. Rosa de Luxemburg ho tenia resolíssim. El que passa és que estem parlant de quin és el moment ara, quin marge té i quines responsabilitats té cadascú. Parlava el Gerardo i deia, bueno, el que està passant aquí és el mateix que està passant a Itàlia, que està passant a Grècia, parem-nos un moment aquí. Parem-nos un moment aquí. Què ha passat a Itàlia i a Grècia? Què ha passat? I el que ha passat té a veure amb el neoliberalisme, en el cas d'Itàlia, té a veure amb els governs tecnòcrates de la Unió Europea en el cas d'Itàlia, en el cas de Grècia té a veure amb la negació de que un referèndum per no pagar el deute tingués validesa, i això em porta inevitablement al plantejament que feia no, Jorge Imer en relació a aquestes qüestions. Qui no estigui disposat a parlar de capitalisme no pot parlar de feixisme. I per tant, anem a veure, tornem a la legislatura aquesta que tu deies, bueno,
s'ha notat, s'ha notat. Jo no vaig a valorar si s'ha notat o no. Anem a parlar de qui vota què. Fons europeus. Fons europeus que són fons públics de la Unió Europea, amb un canvi, és veritat, de perspectiva del 2008 a ara, no? Però aquests fons europeus han anat a les grans corporacions de l'IBEX i el PSOE ho va aprovar amb Vox. Per tant, no es val dir ja ens posarem d'acord perquè ara venen els bàrbars, quan vosaltres, quan es tracta de salvar les grans corporacions de l'IBEX, voteu amb l'extrema dreta la repartició dels fons europeus. Això, aquest, el reial decret el veu votar amb Vox, em sap molt de greu, jo només dic la realitat. Bueno, Ferran... Però quantes coses has votat tu amb Vox? Tu, personalment, has coincidit amb ell amb el vot, no? Però això és absurd en, una, en un espai intel·ligent. Igual d'absurd. Igual d'absurd. Home, perquè tu ets el govern. No, deixeu-me acabar, deixeu-me acabar. En un espai intel·ligent és absurd, perquè no, o sigui, perquè que un voti que no i l'altre voti que no, la investidura, per exemple, nosaltres votem que no per l'esquerra i Vox ho fa per la dreta. Tu votes els fons europeus amb la mateixa direcció. Home, no, perquè Endesa tingui fons. Llavors, jo crec que en un espai com aquest, aquest tipus d'arguments són una mica absurds. No, exacte. No, no, el teu. És una fal·làcia per associació. Sí. M'estàs dient que el PSOE, que ha regalat els fons europeus a les grans corporacions... T'estic discutint això. Collons, però si heu aprovat vosaltres el reial decret perquè els fons els tingui Endesa. Però si has fet un acord a la Generalitat per ampliar l'aeroport, però si acabes, vols fer uns Jocs Olímpics d'hivern en plena crisi climàtica, no parlis, no li diguis a l'esquerra independentista que tu estàs fent política de progrés i m'estàs dient a mi que estic votant en Vox quan tu estàs venent el país, el teu i el meu... Perdona. Tu has introduït aquest argument. Jo, el que passa és que t'has enfadat perquè t'he dit que votes amb l'extrema dreta quan va de calés. En absolut, la fal·làcia per associació és que és sempre fal·làcia. O sigui, tu coincideixes amb el vot en Vox per raons diferents. Això és com si tu em dius... Aquí està, aquí està. No, que, és que... Això és com si tu dius, vas pel mateix carrer que aquell senyor, per tant, penses com ell. És que és el que t'estic dient que no. És absurd, no, Ferran. Que... Aquí hi ha un auditori de gent intel·ligent. Per això, jo t'estic dient, precisament... Si hi ha tres vots, com no, sí, no hi ha abstenció, i votes la mateixa qüestió per la dreta o per l'esquerra, em dius que és el mateix. No, el que t'estic dient és que no. Atensa-li el micro al Ferran, sisplau. El que t'estic dient és que sempre, però no ens encallem aquí, si podem seguir, però sempre, sempre hi pot haver raons diferents per votar la mateixa cosa, sigui sí, no o abstenció. Curiosament, l'associació funciona sempre. Curiosament, per exemple, el PSOE ha votat amb Vox i amb el PP i amb Ciutadans prohibir la investigació de la corrupció de la monarquia, a part dels fons europeus. Curiosament, el PSOE ha votat al costat de Vox i Ciutadans cada cop que hi ha hagut una qüestió econòmica. Molt bé, molt bé. Com... Escolti, mira els números, Ferran. Per no entrar en un bucle, ha quedat clar la posició dels dos. No sé si el públic que després tindrà, podrà intervenir, fem un parell de qüestions més i podran intervenir, no sé si tindrà una certa sensació de desencís perquè, en fi... Estaria bé que les esquerres es posin d'acord d'alguna cosa i veig que costa molt. Però a banda d'això, m'agradaria, veient les enquestes, que en sortiran moltes durant aquests dies, el que sembla clar de moment és que el senyor Feijóo guanyaria les eleccions i el dubte o no, de, segons les enquestes, si podria governar amb Vox o fins i tot sense Vox. La meva pregunta és... Què pensen fer vostès, cadascú dels seus partits, per intentar superar l'apatia que s'ha vist a les municipals que hi és d'una part de l'electorat de l'esquerra, disposat a quedar-se a casa o fins i tot, en el cas per exemple del PSOE, hi ha un trasbàs de vot al PP, i fins i tot per superar el cabreig d'una part de les esquerres, que no sé si veien aquest debat, estaran més emprenyades o no, però en tot cas, què creuen que poden fer vostès per intentar que els votants d'esquerres vagin a votar? Gerardo. Sí, no, el primer que vull dir és que estàvem tenint un debat correcte, hem de dir que ens podíem interrompre no, totalment i tal. Correcte, totalment correcte. És a dir, que jo crec que discrepar no passa res. Discrepar no és que les esquerres no es posin d'acord. Hem de saber quins són els punts on tenim les discrepàncies, ho hem de fer de la manera més honesta possible. Totalment. Jo sóc partidari de dir-ho tranquil·lament, de dir-ho tranquil·lament i en calma perquè veiem on està el problema, però sí que crec que és una cosa cabdal. Jo una coseta sobre el debat del que veníem. Dues coses. Una en relació al Ferran,
que ja dic, no és fàcil discutir amb el Ferran perquè el Ferran és una persona que representa una ala socialdemòcrata del Partit Socialista sense cap tipus de dubte, no? I una ala republicana amb els principis i amb moltes altres qüestions, però jo crec que el problema que tenim és que el Partit Socialista, com molts partits socialistes en aquestes últimes dècades, són partits que, diguem-ne, en molts casos han abandonat aquests principis socialdemòcrates i s'han convertit en partits socialliberals en bona mesura, no? Pedro Sánchez, com deia abans, era un candidat del Partit Socialista que volia pactar amb Ciutadans, és a dir, que en realitat deia, no, que no podria dormir per les nits si li tocava governar amb Unidas Podemos, etc, etc. Òbviament la gent pot canviar, perquè la realitat et fa canviar, la correlació de forces et fa canviar, el que tu tens. Per això també, diguem-ne, s'ha de dir, nosaltres ens hem trobat dins del govern amb un partit socialista amb diferents ànimes, i s'ha de dir que en matèria econòmica i socioeconòmica ha estat molt difícil, perquè allà hi ha una senyora encarregada fonamentalment dels temes econòmics, que és Nadia Calviño, que és pràcticament la representant de la gran banca dins del govern. És a dir, que totes les coses que s'han pogut aprovar, de les quals ara, amb raó, el president Pedro Sánchez mostreu el pit en la campanya, són coses que s'han hagut d'arrencar, diguem-ne, en molt i molt d'esforç, perquè aquesta ala més neoliberal del Partit Socialista, amb una connexió molt forta amb les grans empreses de l'IBEX, amb la patronal immobiliària, hem vist el cas de Joan Clos, per exemple, exalcalde de Barcelona, amb la patronal immobiliària, han estat d'una enorme complexitat, no? El que passa és que allà hi ha un senyor molt intel·ligent, que és Pedro Sánchez, que ha sabut capitalitzar això i, com a president, dir en l'últim moment, doncs jo li dono suport a això, no? Per tant, aquí jo crec que hi ha un debat de fons sobre on és aquesta socialdemocràcia avui, i que és la que mostra el decliu de molts partits socialistes, ja dic, en el cas de Grècia, en el cas de França, etc, etc, no? Aquest és una primera qüestió. La segona qüestió, pel que deia la Pilar li agrada parlar fort, però bueno, parlar fort és un element, però això no vol dir que es tingui la raó o que no es puguin discutir les coses, no? Jo estic d'acord amb el que tu planteges. Crec que aquí hi ha una doble feblesa. Una és, d'acord amb com tu has volgut caracteritzar, el primer que jo diria és, les mesures socialment més avançades i moltes altres mesures democràtiques, Esquerra Republicana ha votat, jo diria, amb un 90% de vegades amb el govern. És a dir, aquest govern de coalició no hagués funcionat sense el suport d'Esquerra i de Bildu. Això és cert. I fins i tot del Partit Nacionalista Basc en alguns temes, no? Per tant, això jo crec que és una realitat que no es pot obviar, segurament pensant tu, com puc pensar jo, que s'hauria d'anar menys lluny, que voldríem anar més lluny, això ho hem parlat internament i ho veiem així. Però també és cert, que jo entenc que Esquerra ho faci aquí, que de vegades hi ha aquesta tentació de parlar de l'Estat d'una manera i parlar de Catalunya d'una altra manera molt diferent. Ara ho diré d'una manera provocadora, que no vull que sigui ofensiva, però amb la qual vull recordar aquella frase de Niceto Alcalá Zamora a Cambó, no? Quan li va dir que no es podia ser el Bolívar a Catalunya i el Bismarck a Espanya. Jo, de vegades, quan escolto algunes coses que diu el Gabriel, penso, ja, però tu no pots ser el Che Guevara a Madrid i ser Tony Blair a Catalunya. Per què ho dic això? Perquè la caracterització, amb tots els respectes que jo faria del govern de la Generalitat, no és el d'un govern d'esquerres, és a dir, no ho és. Podem discutir si és la qüestió competencial, si això té a veure i tal, però en tot cas mai no seria tan agosarat de plantejar-ho d'aquesta manera. Dit això, clar, com mobilitzem a la gent que està en l'abstenció? Jo crec que la tasca de la unitat no és una tasca menor. Diguem-ne, nosaltres, per exemple, hem aconseguit una cosa que era molt difícil en 2 mesos només de campanya, que és construir, doncs, una candidatura amb 15 forces polítiques que, si haguessin anat per separats, això hagués estat un desastre en termes electorals. El sistema electoral ens hagués penalitzat i avui ni tan sols tindríem la possibilitat d'estar discutint si es pot desplaçar a Vox de la tercera força política, que és el que jo més defenso de la candidatura de Sumar, que són 15 forces polítiques que, si haguessin anat per separat, això hagués estat una tragèdia. S'ha fet en molt poc temps, això és veritat, però jo crec, bueno, o espero, que hi hagi gent que pugui valorar que això es produeixi. En segon terme, doncs deixar clar que això ho fem, com dic,
per evitar que hi hagi un govern de PP i Vox, per ser molt clars amb això. Nosaltres ja hem experimentat una fórmula que era un govern de coalició amb un suport extern per algunes coses, no per totes, evidentment, per part de Bildu, per part d'Esquerra Republicana, ara segurament el partit, el BNG, el Partit Nacionalista Gallec, també tindrà una seva importància. Per tant, jo diguem-ne, el que aspiro és a mostrar que hi ha una alternativa a aquest retrocés que planteja la dreta i l'extrema dreta. No és cert que no hi hagi una alternativa, aquesta alternativa és possible. Jo estic convençuts que al conjunt de l'Estat ells no són més, no són més. El que passa és que la dreta i l'extrema dreta i la dreta extrema, perquè el Partit Popular és dreta extrema i efectivament entre el Partit Popular i Vox hi ha molts no, vasos comunicantes aquí, perquè Feijó és Ayuso, perquè Feijó no és un senyor moderat, perquè Feijó és Ayuso i perquè Aznar efectivament és com el tecladista de Pink Floyd que té, controla el teclat no, de controla el teclat de Vox i controla el teclat de PP. Això és real. Per això parlem d'una extrema dreta i una dreta extrema que són, no es poden distingir en molts aspectes. Però jo crec que és això, i per tant la meva, diguem-ne, aposta és que les forces republicanes fem un esforç molt gran per parlar de quines són les nostres discrepàncies, però per tenir un programa comú. A mi m'agradaria que el Partit Socialista fos efectivament, des de la seva perspectiva, més socialdemòcrata i més clarament republicà. No? A mi m'agradaria que també el que planteja la CUP, que ho trobo molt respectable, bueno, també tingui a veure amb la que la CUP ha hagut de votar quan ha tingut que votar aquí a Catalunya en moments que han sigut, diguem-ne, molt complicats, o els acords que ha arribat la CUP. La CUP ha fet un pacte a Sant Celoni, no?, amb el Partit Socialista, per exemple, per desplaçar efectivament a Junts, que portava molt de temps governant. Jo això ho trobo, ho puc entendre perfectament, perquè aquí també hauríem de parlar de la dreta a casa nostra, que és un altre elefant, no?, que tenim aquí, que s'ha d'esmentar com a tal. O sigui, hem viscut en aquests últims anys una dretització creixent, no?, del món de Junts a partir, no sé quin seria el moment, diguem-ne, exacte, però com a mínim a partir del torrisme, una dretització, un replegament identitari molt fort i ara la reaparició del que era, diguem-ne, la nova convergència de manera molt clara, que s'ha pogut veure, per exemple, en el programa que portava Trias a Barcelona, que era un programa obertament neoliberal. Allà no hi havia ni cap tipus de tret de presència social o de petjada social. Per tant, tenint en compte això, candidatures que efectivament impedeixin un govern de PP i Vox, que vagin al més lluny possible en termes socials i econòmics, perquè estic d'acord que per la gent no n'hi ha prou, perquè la inflació ha fet que moltes de les millores que es van introduir en matèria salarial i tal, avui es quedin molt curtes, la gent té problemes amb la hipoteca, té problemes amb el lloguer, té problemes amb la cistella de la compra, i per tant tot el que sigui redistribució de riquesa, limitació de la concentració de poder econòmic i reforç del que necessiten les classes populars, a mi em sembla que és fonamental com a element de... Ara li pregunto a la Pilar, però una cosa, en el vostre cas, sou conscients que hi ha una part, que no sabem si al final es quedaran a casa o no, que estan enfadats per com s'ha fet la negociació amb Podemos i que s'hagi quedat, per exemple, algú com Irene Montero fora? Us preocupa? Perquè ella no estarà ni en cap míting, aquesta campanya. Jo el que puc dir és que, com sempre, a Barcelona i a Catalunya ho hem fet, diguem-ne, de la manera que ho fem sempre. Jo sóc aquí candidat d'una candidatura que es diu En Comú Podem Sumar. És l'única candidatura que porta aquest nom. I d'on hem fet un esforç, diguem-ne, molt gran, efectivament, perquè totes les sensibilitats d'aquest espai estiguin prou representades. Hem fet una cosa que com a catalans i catalanes és una mica inusual, fins i tot, que és que la Lilith Bestringe, que és la secretària d'Organització de Podemos, vagi de número 4 per Barcelona. No? Està bé, ens estimem a la Lilith personalment, no passa res, però bueno, tots seríem de catalans i catalanes els que viuen, no?, i treballen al país. Però, I van a les llistes també ara. No? Però, bueno, però ho hem fet precisament perquè som molt conscients que no hi ha cap vot d'esquerres que es pugui quedar a casa. I d'aquí, del que queda, farem això i jo intentaré, en la mesura de lo possible, com deia el Ferran, i amb això sí que estic d'acord, podem tenir les nostres discrepàncies entre nosaltres, però vull centrar la bateria de les nostres crítiques a qui són els autèntics adversaris i l'autèntic perill per la democràcia, que són el PP i Vox. Pilar, en el cas dels partits independentistes i Esquerra, hi ha una apel·lació que no sabem si és només virtual a xarxes o va més enllà,
a que hi hagi independentistes que es quedin a casa com a vot de protesta per la gestió que s'ha fet durant aquests 4 anys. En el cas d'Esquerra, vosaltres veu guanyar les últimes generals a Catalunya. Ara, l'únic que coincidien el CEO i el CIS d'aquesta setmana és que el PP pot disputar el segon lloc a Esquerra a Catalunya, una cosa bastant inèdita amb el paper que té normalment el PP en aquesta comunitat. Sou conscient, suposo, de que hi ha una certa apatia en l'electorat independentista, si les enquestes coincideixen totes en què podeu perdre el primer lloc, i si us preocupa aquestes crides a l'abstenció que hi ha, que està havent-hi. Home, és evident. És a dir, com les combatreu? És evident que ens preocupa. Em deixes fer una prèvia? Si és curta, sí. Vale. És sobre la meva manera de parlar. Perquè ja començo a estar-ne una mica tipa. Probablement el Gerardo i el Ferran han tingut tota la seva vida espais on s'han pogut dirigir així els companys, perquè els seus torns han estat respectats, perquè eren homes blancs, cis. Ets blanc com la llet, fill meu. Tu no has vist els mediterranis, els foscos que som. Bé, el que anava, però jo des de la meva tendra militància de 15 anys eren tots senyors i jo cridava molt i anava molt ràpid parlant o no m'escoltava ni Déu. És més, em deien, calla guapa. Com que ja sóc grandeta, m'ha costat molt modificar aquesta manera de parlar. A casa sóc d'una dolçó extraordinària, però en el debat polític moltes vegades encara les dones hem d'introduir-nos com bonament puguem. Vaig començar a filosofia, on els debats també eren molt tranquils, i em dirigeix una Carles Martí perquè ens vam conèixer allà. Ell també estava a la junta de facultat i no em deixaven dir més que si volia el vino espanyol con que acabaven totes les, si recordes, les juntes de facultat o no. Per tant, perdoneu-me aquesta manera de parlar, però és la que adquireix una dona quan es dedica a la política des que era molt joveneta en espais altament masculinitzats. Un cop demostrat que puc parlar així, m'ha molestat, sincerament. El que anàvem, és evident que sabem que hem perdut 300.000 vots, perquè no saber-ho seria bastant de burros, és a dir, no haver llegit els resultats. I és evident, tinc molta tendència a dir les coses pel seu nom, i és evident que estem preocupats, sí. I és evident que la nostra abstenció no és per gent desencantada, és per gent emprenyada, que és radicalment diferent. És una abstenció que s'està dibuixant militant. Per tant, no és tan fàcil combatre-la, perquè entre moltes altres coses, i aquí sí que interessa fer una anàlisi una mica més global. El PSOE ha pagat car, i jo crec que això s'ha de reconèixer, el tema dels indults, el tema d'haver pactat moltes coses amb Bildu i amb Esquerra, i el tema d'haver intentat obrir una mica aquesta mirada per dir, bueno, escolteu, ETA fa 10 anys ja que no mata, i per tant Bildu és un partit absolutament, probablement, properament il·legalitzat. Però fins ara, perfectament democràtic, compleix la llei de partits, que també se n'hauria de parlar de la llei de partits, i en qualsevol cas és interlocutor. I ho ha pagat, en som conscients que ha pagat aquesta aposta. Igual que jo us deia fa una estona que hem pagat la contrària. Hem pagat la contrària. Per tant, quan tu prens una decisió política i decideixes seguir endavant una estratègia, pots tenir un cost electoral. I va d'això fer política. Va de fer el que creus que toca fer, i si després els electors et diuen que t'has equivocat, tornes a mirar l'estratègia, on està l'error, i si segueixes creient que l'estratègia és bona, la mantens i intentes convèncer. Per tant, nosaltres el que estem intentant explicar és que efectivament ens venen temps molt foscos, molt foscos, si finalment la ultradreta i la dreta guanyen a l'Estat. Em sembla que amb això ens hem manifestat sempre molt clarament que davant de Vox i del PP pot pujar el preu, però en qualsevol cas a mi em sembla que no ens hem quedat en la inòpia durant 4 anys i per tant hi ha pocs dubtes de quina és la nostra preferència de govern a l'Estat. I després volia dir un parell de coses. La veritat és que jo amb aquesta legislatura m'he sentit còmode amb una única ministra que ha fet moltes de les coses que penso que hauria hagut de fer tot el govern en quant a valentia discursiva i ideològica, i és la Irene Montero. És veritat que jo portava la Comissió d'Igualtat, per tant tenia molt tracte amb ella, i sap molt de greu que qui ha posat al damunt de la taula el canvi en la definició del consentiment respecte de les agressions sexuals, tenint en compte els índexs que tenim d'agressions sexuals
i la modificació del Codi Penal hagi acabat com ha acabat. Amb això, jo crec que aliar-se amb el PP per part del PSOE no va ser excessivament lleial. No vull fer una crítica d'aquelles molt fortes perquè ens tornem a enganxar, però a mi em va semblar de jutjat de guàrdia, és a dir, en això les esquerres ens van mantenir totes amb la ministra, i al final qui va acabar saltant va ser el PSOE, que va pactar-ho amb el PP. Per tant, hi ha coses que tampoc no s'entenen massa. Com intentem combatre l'abstenció? Explicant-nos tot el que hem fet a Madrid durant aquest temps, que jo crec que ha estat bastant, explicant que en qualsevol cas aquest moviment independentista que diu a mi el que passi a Madrid m'és igual, jo no sóc espanyol, i per tant parteix d'una anàlisi de la realitat una mica estranya, i per tant dient, escolteu, totes les decisions que es prenen tenen un impacte directe no només en l'àmbit nacional, en l'àmbit, hem fet modificacions respecte a la llengua, per exemple, que han estat interessants, respecte al tema audiovisual, que també és que tenen impacte no només en l'àmbit nacional, sinó sobretot amb el de les condicions materials que abans deia el Ferran. És a dir, si pactem una llei d'habitatge, si pactem una reforma de les pensions, si pactem un SMI, lamentablement nosaltres no tenim les competències per fer tot això. I per tant, des del moment en què part del teu futur es decideix allà, ja has de ser per combatre, per explicar, per dir quin és el teu model de país, per dir el que tu faries, per dir com ho canviaries, per dir que aquell rei no és teu perquè els catalans no tenim rei, per dir que la nostra pàtria va des de Fraga fins a Mau i des de Salses a Guardamar, per dir el que sigui, però hi has de ser. I per tant, estem intentant combatre aquestes crides a l'abstenció i el vot nul, que també hem vist com l'ANC ha fracassat en que sigui la seva posició oficial. Però a veure, hi ha una altra cosa que, és, que crec que hem de tenir en compte, 23 de juliol, família. 23 de juliol. És a dir, és que sembla fet expressament perquè no es vagi a votar. Entenc la reacció política del president del govern en el seu moment, l'entenc perfectament, perquè davant dels resultats va pensar reaccionem ràpid, mobilitzem a la gent, el risc és real, anirà tothom a votar, però jo no sé si... Tornem a les condicions materials de vida. Si és conscient de què implica un 23 de juliol a Catalunya i a la resta de l'Estat. Per tant, vot per correu s'ha disparat, però sabeu que el vot per correu fins al dia 10 de juliol hi ha temps de rebre'l. Per tant, hi ha moltíssima gent que ja no el rebrà. I jo estic espantada. Jo tinc un punt de molta preocupació. Compartiu micròfon, però si vols, Mireia, com que vosaltres també vau tenir debat i vau decidir presentar-vos finalment a la CUP, no? Vau consultar, i, però suposo que també hi ha una part d'aquest electorat que deia la Pilar que està emprenyat, que està enutjat, que el deveu tenir, o no, no ho sé, però en tot cas, com combatreu la possible abstenció en el vostre àmbit? A l'esquerra independentista i a la CUP es debat sobre si presentar-se a les eleccions del 23 de juliol, i s'analitza que la situació és límit, que hi pot haver un govern de dreta i d'extrema dreta al Regne d'Espanya i que això mereix que juguem totes les partides. No? I en aquest sentit nosaltres plantegem un marc molt clar. Si és per la CUP no hi haurà un govern de dreta i d'extrema dreta, però la CUP tampoc li regalarà al PSOE res. I no regalar-li al PSOE res no vol dir ser egoistes, que ens sigui igual l'agenda que li passi a la gent que visqui a qualsevol part del Regne d'Espanya. Vol dir que aquest debat de l'abstenció té a veure amb que hi ha molta gent que està cansada. No de que, la paraula potser no seria de que no canviï res, però la frase sí que seria de que la seva vida sigui una gincama per arribar a final de mes. Llavors, per mobilitzar no ens val només dir que ve el llop, perquè pues, el llop bueno, ve i vindrà, i el llop fa por, però ens val, jo crec que l'important és parlar de què es farà, de quin projecte polític es farà. I l'alternativa aquesta que se li ha de disputar a la dreta i a l'extrema dreta, perquè hi ha una batalla cultural també, té a veure en què li dius a la gent que fas tu quan estàs al poder. I jo repeteixo, en aquesta legislatura passada del PSOE i d'Unides Podem no s'ha enviat un bon missatge. Que la llei Mordassa no es derogui no és un bon missatge. Que Pegasus existeixi no és un bon missatge. Que la monarquia no se la pugui investigar per corrupció no és un bon missatge. Que el Congrés dels Diputats no es pugui parlar en català però sí es pugui insultar, per exemple, amb insults racistes o amb insults masclistes no és un bon missatge. Per tant, jo estic d'acord amb en Gerardo, jo crec que tu representes l'ala més d'esquerres del PSOE,
però el PSOE és molt gros i és molt de PSOE. I per tant, diguéssim que s'han de parlar en claus concretes. I jo ja sé que aquí és molt fàcil, no, de dir, va, els de l'esquerra independentista, que són uns egoistes i que sempre estan amb el rotllo de la independència i passen de tot, però jo crec que el plantejament que estem intentant fer no és aquest, és fer una lectura una mica més profunda del que està passant, perquè si ara a les eleccions el PSOE pot governar no, d'alguna manera, o hi ha un canvi, o sigui, o us arremangueu, o hi ha un canvi una mica profund, o això és allargar l'agonia. Perquè si ara es governa, però d'aquí 4 anys la gent està igual, vindrà la dreta i l'extrema dreta encara amb més. Per tant, sobre que les forces republicanes ens hem de posar d'acord, bueno, nosaltres ens hem passat la legislatura intentant construir marcs democràtics. Tota la legislatura. El que passa és que a l'altra banda no hi havia ningú. A l'altra banda no hi havia ningú. I ara vull parlar concretament d'autodeterminació, perquè sembla que aquestes eleccions no han d'anar d'autodeterminació, però des de que la CUP va obrir la boca i va dir que posava un referèndum sobre la taula com a forma de poder pactar qualsevol cosa, va contestar fins i tot la Cuca Gamarra. I l'altre dia la Yolanda Díaz va sortir a dir que no hi hauria referèndum, que aquí no hi portaria un referèndum. Per què insistim nosaltres en el referèndum? Perquè jo abans intentava explicar el nostre anàlisi del règim del 78 i el nostre anàlisi de la guerra de posicions dins de l'Estat. La guerra de posicions dins de l'Estat no és només de les polítiques concretes que ha fet el PSOE i Unides Podem, sinó quin tipus de treballadors i treballadores hi ha al Congrés dels Diputats al cos de lletrats, per exemple. Són tots de dretes i quasi d'extrema dreta, m'atreviria a dir. Quin tipus de treballadors hi ha a les principals institucions de l'Estat? Gent de dreta i quasi d'extrema dreta. Per tant, no són només les polítiques, no és només el rei, és que tot el cos tècnic de l'Estat és ultraconservador. En aquest context concret, si ve la dreta, si l'amenaça és que ve la dreta i l'extrema dreta, s'ha de fer alguna cosa més que dir que ve la dreta i l'extrema dreta. Perquè, m'explico, quan hi ha un insult masclista, automàticament nosaltres diem més feminisme. Per què? Quan la gent de Vox, cada cop que surt algun diputat independentista, i en especial si ets una dona, et diuen de tot, t'assenyalen les manilles, fan aquest tipus de coses i et parlen de la Unidad de España, per què quan ells diuen Unidad de España nosaltres no dinem dret a l'autodeterminació? Per què quan es tracta de la unitat d'Espanya ens quedem, els hi regalem la batalla cultural? Per això nosaltres parlem de referèndum. No perquè siguem uns egoistes, sinó perquè en el context que hi ha en aquest estat i en aquest règim, un referèndum d'autodeterminació és la mare de tots els drets. Per què? Pues perquè en filosofia del dret l'autodeterminació és el primer, és a dir, és la lliure associació de la ciutadania per voler fer un projecte comú. I això és el que se li ha de dir a la gent, que si ve el llop, el que hi haurà són governs que defensaran tots els drets de les dones, els drets de les persones LGBTI, els drets dels treballadors i les treballadores, els drets dels pobles, tots els drets, perquè o es defensen tots els drets, o aquesta gent passaran, i si no passen ara, passaran d'aquí 4 anys. Per tant, la nostra posició centrada en l'autodeterminació i centrada en aquesta idea de no es val només dir us heu d'ajuntar les esquerres, sinó hem de parlar d'aquesta passada i de com això se soluciona, no és en absolut egoista, no és en absolut naïf. És una anàlisi que intenta anar una mica més enllà i que diu no només és el 23 de juliol, és els anys que venen i és també què passarà a les properes eleccions. I aquest cicle de que la taula de diàleg, de vam fer el referèndum, no va funcionar, la taula de diàleg tampoc ha funcionat, aquest cicle continua. I aquest cicle no el podem regalar a l'enemic. I no regalar-lo a l'enemic vol dir jugar també la batalla cultural. I la batalla cultural i material, que deia abans, és claríssima i va de drets, de tots els drets. Perquè si no ens estem fent trampes al solitari. Ferran, acabem amb tu abans de no el torn a sí, preguntes. Mira, volia agafar una qüestió que plantejava la Mireia i amb la que no puc estar més d'acord, que és, efectivament, per mobilitzar, no només ara en aquest context, sinó inclús en general, no n'hi ha prou amb dir que ve el llop, no? Malgrat que calgui fer-ho. És a dir, si està venint l'extrema dreta, cal dir que està venint l'extrema dreta. Ara no n'hi ha prou amb això, òbviament. Cal que cada opció política plantegi el seu projecte pel país, diguem, partint del seu anàlisi,
sabent també diguem, els objectius que vol assolir i procurant que hi hagi el màxim nombre de persones que s'adhereixin a aquest projecte polític, a ser possible, diguem, no fent un vot pel mal menor ni fent un vot per por, sinó fent un vot perquè tenen la convicció que aquella és la millor de les possibilitats de desenvolupar polítiques públiques en un país, etc. I això cadascú ho fa com bonament pot i sap, en els espais que coneix i aquells en els que pretén arribar. No? Per tant, jo diguem, us agraeixo molt a tots, o no sé, que em digueu, bueno, però tu encara, mira, com ets socialdemòcrata i tal, es pot parlar amb tu. Val. Molt bé, fantàstic. Però jo que no milito des de... No, ja ho sé, no ho esperava tampoc. No, però és amb la que menys ens coneixem, també s'ha de dir. Però en qualsevol cas, jo no milito des dels 15, milito des dels 14, i em permetreu que us digui que les bases socials i electorals del meu espai polític les conec una mica. No? I us puc dir que amb totes les contradiccions que té un espai polític que és gran i que efectivament té diverses sensibilitats, però amb totes les contradiccions polítiques que pugui tenir, és una orientació netament progressista. És una orientació que, si haguéssim de fer la mitjana de l'orientació de les nostres bases socials i electorals, és una orientació socialdemòcrata, diguem-ne. I per tant, perfectament capaç d'entendre's amb altres cultures i tradicions de l'esquerra, com a Catalunya hem fet en moltes ocasions, no només a nivell local, sinó fins i tot autonòmic, i com a la resta d'Espanya s'ha fet també en moltes ocasions a nivell local i autonòmic, però s'ha fet per primera vegada des de fa molt de temps, però segurament, vaja, ens hauríem d'anar a l'època de la Segona República per trobar una experiència de govern en comú de l'esquerra no socialista amb l'esquerra socialdemòcrata i socialista. No? Nosaltres, aquí a Catalunya, el PSC valora positivament aquesta experiència de govern compartit i creiem que és possible mobilitzar la gent en favor de seguir explorant això i seguir veient fins a on podem aprofundir amb aquesta lògica i amb aquesta dinàmica que s'ha obert. I entenem que hi hagi altres espais de les esquerres que són molt crítics amb això, no tinc problema amb la profunditat de les crítiques, i jo no sóc partidari, diguem, de la unitat de les esquerres ni en un sentit orgànic, tot i que agraeixo molt que l'esquerra no socialista diguem, i no independentista s'hagi pogut articular, perquè penso que és un dels primers serveis que es fa a la possibilitat de que continuï aquesta experiència. Per tant, no somio en que un dia estiguem tots i totes a la mateixa organització i demés. No? La pluralitat i la diversitat és consubstancial als plantejaments de les esquerres i també diria que gairebé inevitable donada les característiques cada cop més complexes i plurals de les nostres societats. No? Però el que sí que en determinats moments, no dic que haguem d'ajornar debats, ni que haguem de considerar que uns són jeràrquicament superiors als altres, però en determinats moments d'urgència, i jo considero que aquest ho és, hem de ser capaços cadascú d'aportar tot allò que pugui del seu bagatge a la possibilitat, amb tota la crítica que sigui necessària, de continuar una experiència de govern progressista, sobretot davant d'una alternativa que no és ni molt menys neutra des del punt de vista dels interessos de les dones, dels interessos del col·lectiu LGTBI, dels interessos de les classes populars i treballadores, etc. No? Aquesta crec que és la qüestió que hem de fer. I també celebro molt que la Pilar digués, bueno, nosaltres hem fet una lectura dels resultats, estem preocupats, però estem absolutament decidits, si pensem que la nostra estratègia és bona, a intentar convèncer i a mobilitzar i a superar les dificultats que planteja una abstenció que és més política i més enfadada que no pas l'abstenció, diguem, per raons més estructurals que a vegades afronta la socialdemocràcia. No? Hi ha seccions electorals, i acabo aquí, hi ha seccions electorals en què jo sé objectivament que si entressin 10 persones més al col·legi electoral, jo m'enduria 5-6 vots. El problema és que no aconsegueixes, no hi ha manera d'aconseguir que aquestes 10 persones entrin al col·legi electoral. Per què? I això està estudiat en tots els països i tot i que estigui estudiat, ningú ha trobat la clau de volta de com revertir-ho. Perquè la gent que està més fumuda des del punt de vista de renda doncs tendeix a votar menys que la gent que té rendes mitges i rendes altes. I jo crec que aquesta també és una clau del conjunt de les esquerres. Veure com aconseguim que la gent vegi la importància de defensar els seus interessos materials anant a votar en una ocasió com aquesta. Doncs gràcies, la veritat és que ha estat molt enriquidor i és cert que les esquerres són plurals i debaten i cosa que a vegades les dretes directament no tenen aquests problemes perquè es posen d'acord ràpid i sense gaires debats. Per tant, us agraeixo molt que hagi estat un debat tan enriquidor.
m'han demanat des de l'organització que formuleu les preguntes ara totes, prenem nota i després les responem, ¿vale? Per no entrar en debats un a un, perquè no acabaríem. No sé si hi ha micròfon. Bueno, allà, i perquè n'hi ha moltes. Allà n'hi ha dues i aquí unes quantes. Com que n'hi ha moltes, perdoneu, com que n'hi ha moltes, demanaria que anéssim directament a les preguntes, que no siguin reflexions molt llargues, perquè llavors no acabarem. Has de marxar, Mireia? Tinc 10 minuts. Si hi ha algú que la tingui per la Mireia, que la formuli ara, perquè ha de marxar en 10 minuts. És la Mireia de la CUP, la seva? Doncs comencem per allà, perquè... No pensáis que el tema de la extrema derecha está absolutamente blanqueada y por tanto lo que tenemos es que ir a plantear temas que vayan en la dirección de lo que la extrema derecha significa y por tanto lo que va a perjudicar. Y la segunda y rápidamente, el PP ya ha gobernado y ya sabemos lo que es gobernar. De la manera en que estamos planteando los debates, o al menos lo que vemos, es que al PP se le está haciendo que sea más de centro-derecha que de derechas. Y, por tanto, es otra cosa que me gustaría saber si realmente pensáis eso y cómo solucionarlo. Jo volia fer una pregunta pel Ferran Pedret, i és que hi ha un tema que només... Sí. Bueno, és per un tema que ha esmentat, que únicament ha esmentat la Mireia Vehí, que és la qüestió de la guerra, i el PSOE ha tingut una responsabilitat molt important, ha convocat una cimera de la OTAN, és responsable de la despesa militar, i a més aquesta sembla ser un dels motors de combustió de l'extrema dreta, la militarització de la societat, de les fronteres, de la repressió i de l'actuació dels cossos policials. Com es pot combatre l'extrema dreta o definir-se republicà progressista al mateix temps que s'està animant a la militarització i al clima de guerra a Europa? El senyor Borrell va dir fa poc d'un mes que l'esquerra a Espanya no podia guanyar les eleccions augmentant la despesa militar. I ho deia com a queixa, perquè li hauria agradat que fos més fàcil, no?, augmentar encara més, però jo crec que en aquesta dimensió que esmentava la Mireia Vehí, de per què el PSOE no és el partit de la guerra i no el partit pacifista, potser tenim un dels problemes que afecta les diferents esquerres a Europa. Aquí hi ha més preguntes. Si vols, Mireia, és que la Mireia ha de marxar. Si vols respondre la de l'extrema dreta i el blanqueig, no? Perquè si has de marxar... Jo tenia una per la Mireia abans que marxi. Vale, per la Mireia directament. Sí. Tu també, pues aquestes dues. Escolta, per la Mireia, totes són per la Mireia? Sí, carai. Perdona, després podré fer una pregunta pels altres, no? Sí. Val. Bueno, pues feu les curtes perquè d'aquí 5 minuts ha de marxar, em sembla. No, aviam, demano que no us ofengueu perquè generalitzo, però jo estic veient que les persones que realment lluiten pel poble i volen beneficiar el poble estan a les ONGs i els altres estan a la política, a la indústria de la política. ¿Vale? No vull que us ofengueu, però jo ho veig així. I penso que primer hauríeu de començar a prestigiar-vos, perquè no veig ningú que renunciï a les portes giratòries, no veig ningú que vulgui canviar la llei electoral catalana, bueno, ja me'n recordaré. A la Mireia, doncs, concretament, on està la independència? On està lluitar per la independència? Perquè estem emprenyats i indignats perquè nosaltres no tenim res a veure amb l'estat espanyol, perquè si no anem amb el mentrestant i portem 350 anys així. Llavors, la CUP on està a lluitar per la independència i quadrar-se amb la independència? Gràcies. Sí, molt ràpid. Sí, perquè es retransmet per streaming i així s'escolta. Escolteu, en primer lloc, molt ràpid, enhorabona a l'organització, enhorabona a tots i cadascun dels ponents. De veritat, per mi ha estat un bàlsam aquest to no mitinero, aquest to tranquil, us felicito a tots. I després, perdona, Mireia, no era estrictament per tu, jo em permeto
No, no, és per tots, és per tots, i voldria també que tu ho escoltessis. Parleu amb els vostres responsables de campanya. Ens queda 15 dies, incorporeu a l'escenografia algun element que sigui comú. I aquest element només pot ser, i deixeu-me ser propositiu, una B baixa. No cal que sigui groga, pot ser verda, de votar. Que tots poguéssim posar-nos, enganxar-nos aquí al pit, tots els que estem a la sala, perquè el missatge és votar, votar, votar i tornar a votar. Gràcies. Molt breu. Ras, curt i molt precís. Per la Mireia i aprofito també per la Pilar. La deriva inflacionista del preu, que no sols és dels aliments, sinó a la investidura del president Pedro Sánchez, fins on arriba? Ha tocat sostre ja? M'interessa molt saber eixa deriva inflacionista del preu a la investidura, a una suposada i presumible investidura en el mes d'agost del president en funcions Pedro Sánchez, fins on arriba? Ha tocat sostre ja per la vostra organització, per la CUP i per Esquerra Republicana de Catalunya? Moltes gràcies. Val, doncs si us sembla, Mireia, contestes i després... Sí, hago una pregunta más a Mireia, por favor. También, vale. Sí, vale. Yo le quiero recordar a Mireia unas declaraciones suyas del día 2 de enero de 2020, donde critica el apoyo de Esquerra Republicana a la investidura de Pedro Sánchez. Y además hace unas afirmaciones, que dice que apuestan por la inestabilidad y por la desobediencia civil. ¿Siguen manteniendo esas declaraciones y esa apuesta? Lo de el preu inflacionista, no entenc gaire la pregunta, la veritat. T'ho dic honestament, que si t'haig de contestar vull saber, vull entendre't. Sí, sí, clar. Jo entenc que la CUP i Esquerra Republicana de Catalunya li estan posant un preu al president del govern en funcions molt alt. Tinc la impressió que després, al tornar a Catalunya, què ens van a dir si per Esquerra Republicana o per la CUP el preu és tan alt que tenim que anar a unes segones eleccions amb un doble risc. Perquè ja tenim un risc el dia 23 de juliol. No sé si tindrem que assumir un altre risc en el mes d'octubre. I això és la deriva inflacionista del preu que m'agradaria saber que posen i si ha tocat sostre o els sostres de cristall. Ara t'he entès. Gràcies per l'aclariment. És que no en tenia per on anaves. Bé, disculpeu en primer lloc que me n'hagi d'anar, però a la CUP som quatre, ja ho sabeu, som poca gent i molt militant i llavors fem tots els papers de l'AUCA. I començo contestant al company que ens deia que tots els polítics som iguals. Doncs miri, no? que la indústria de la política... Miri, jo si li explico a Can CUP com van les coses, em sembla que no tots els polítics som iguals. Em sembla que no tots els polítics es queden tots els calés que els donen, que no tots els polítics formen part de la història aquesta de les portes giratòries i que no és cert. I no és cert, i li dic que amb accions concretes. Nosaltres, per exemple, tenim una limitació de sou altíssima. Nosaltres, per exemple, tenim limitació de mandats. Nosaltres som assemblearis, discutim les coses assembleàriament, cosa que ens costa sovint la ridiculització de la resta del país. És a dir, les institucions també són una trinxera. I aquesta trinxera s'ha de jugar, i aquest 23 de juliol s'ha de jugar i s'ha de votar. I hi ha gent honesta a les institucions. També n'hi ha molta d'altra que no. Però ja li dic que dedicar-se a la primera línia política en els temps que corren no és fàcil. I que almenys, diguéssim, per part de l'esquerra independentista, ja li dic jo que nosaltres, per exemple, ens costa que la gent vagi a les llistes. Ningú vol anar a les llistes. I que la gent que va a les llistes renuncia moltes vegades a la seva vida. I em sembla que aquí tothom pot parlar d'aquestes històries, però... la meva vida, des de que jo estic a primera línia de la política institucional, no existeix. Bueno, jo li contesto el que vostè m'ha preguntat. Segueix, i li dic que no tots els polítics són iguals i que em sembla que la CUP ha demostrat amb escreix que no anem a guanyar calés i que no anem a aguantar cadires. Perquè les portes giratòries m'agradaria saber a mi veure on són ara quan jo acabi
A veure on són les meves portes giratòries i a veure jo com pago el lloguer cada mes. Lloguer que, per cert, no hem pogut limitar perquè el govern més progressista de la història ens va portar la llei catalana al Tribunal Constitucional. Sobre la qüestió de si jo mantinc les meves declaracions de la crida a la desobediència civil i la crida a generar inestabilitat al Congrés espanyol, òbviament. A les institucions. És que no podem entrar en debats, de veritat, perquè tenim només 10 minuts i han de respondre també la resta de preguntes. Òbviament que les mantinc, perquè la desobediència civil ha sigut el motor de la majoria de drets. Mira, abans el Ferran parlava de la transició. La transició van ser moltes coses, però també va ser molta gent al carrer. El dret a l'avortament, van ser moltes dones desobeint. De fet, en aquesta ciutat es van fer accions de gent avortant al carrer. Perquè jo avui, dècades després, la seva filla, no, en termes generacionals, pogués avortar. La desobediència civil és la clau dels sistemes democràtics i negar la desobediència civil és negar que la ciutadania té un paper fonamental en els canvis socials. I per tant, no només mantinc aquestes declaracions, sinó que li diria que les tornaria a dir ara mateix. I sobre el preu a la investidura de Pedro Sánchez. Nosaltres intentem participar de les institucions amb una mirada molt poc de partit clàssic, però molt de país i molt de moviment. I nosaltres pensem que és imprescindible parar la dreta i l'extrema dreta, però que no ens fem cap favor a cap de les esquerres, ni a la independentista, ni a la no independentista, ni a l'espanyola, ni a la murciana, ni a la basca, si nosaltres li regalem al PSOE la investidura acríticament. Perquè regalar-li al PSOE la investidura críticament és tornar a l'inici. És que la monarquia segueixi, és que el rei pugui continuar robant, és que et persegueixin i s'infiltrin a les organitzacions juvenils només per ser indepes, i és tota una sèrie de coses que no són democràtiques. I que, per tant, regalar-li la investidura al PSOE seria, com es diu en castellà, pan pa hoy y hambre pa mañana. Nosaltres hem construït una proposta que nosaltres diem, perquè a més els escenaris no es creuen, que això és una cosa que s'explica poc. És a dir, o la dreta i l'extrema dreta pot governar i hi ha dues rondes d'investidura, o és el PSOE que intenta fer dues rondes d'investidura. L'única forma que es creuin els escenaris és que sigui el PSOE que s'abstingui en un govern del Partit Popular. I això ahir l'Aitor Esteban ho va dir des de la sala de premsa del Congrés dels Diputats. Per tant, quan nosaltres diem ni un govern de dreta ni extrema dreta, ni regalar-li la investidura a Sánchez, nosaltres volem parlar d'autodeterminació i volem parlar de drets, ho diem perquè no estem fent un gest egoista. Estem analitzant els escenaris que hi ha i estem plantejant, i ara vaig a l'última pregunta, que no ha sigut l'última, però que algú m'ha preguntat sobre la independència i què passa i què fa la CUP, perquè nosaltres el que tenim clar és que cal obrir una escletxa. Això no només va de Sánchez o Vox, això va de drets i això també va d'autodeterminació, i per tant el paper de la CUP i de l'esquerra independentista ha de ser posar l'autodeterminació al centre. La taula de diàleg no ha funcionat, és una etapa passada, i la CUP posa a disposició de tots els partits independentistes i també de tots els partits d'esquerra que l'autodeterminació estigui al centre d'aquesta possible acord. Si no hi ha l'autodeterminació, nosaltres pensem que és el PSOE qui està llançant el seu país a la dreta i a l'extrema dreta. És el PSOE, perquè posar per davant la unitat d'Espanya, posar per davant el rei i posar per davant que l'exèrcit no s'enfadi a que vingui un govern de dreta i d'extrema dreta és complicat. I per tant, jo també us animaria que la pregunta li féssiu al Ferran. El PSOE està disposat a regalar el país a la dreta i l'extrema dreta? Tenim 5 minuts per... I ara em sap greu, però haig de marxar. Tenim 5 minuts per respondre 3 preguntes. Tenim 5 minuts per respondre 3 preguntes. Aquesta que et deia Ferran, i l'opció sí de que el PSOE es pogués abstenir, arribat el cas per facilitar un acord del Feijóo en solitari, i la que t'han fet sobre la militarització i el paper del PSOE
en el conflicte sí. amb la guerra ucraïna. I l'última era per tu, Pilar, que era... Intento ser telegràfic. El públic ho sap, però Aitor Esteban és portaveu del Partit Nacionalista Basc. Sí. No però això te l'adreço a tu i no a ell. I que jo recordi, el PSOE va tenir una important crisi interna el 2016-2017 i la militància del PSOE va ser claríssima recolzant la tesi de que no s'havia de produir una abstenció per facilitar el govern al Partit Popular. I a més el Partit Popular d'avui, en lloc d'haver-se centrat i moderat com a resposta a l'aparició d'una extrema dreta, ha fet tot el contrari, està assumint els seus marcs i les seves tesis, ja té governs de coalició i per tant em sembla que si a efectes de campanya algú vol diguem, agitar fantasmagòricament aquest espantall d'una col·laboració del PSOE amb el PP, doncs endavant. Si li bueno, ho ha fet Felipe González també, només, però també no l'autoritat, només d'altres l'autoritat, mira, ho dic en obert, l'autoritat dels expresidents socialistes en aquesta campanya em sembla que està clar quina és i a quina responen més els militants i els votants socialistes. Permeteu-me que ho deixi aquí, però crec que veient com responen els meus companys i companyes, els meus votants a les intervencions de Zapatero, crec que està bastant clara la cosa. En qualsevol cas, això respecte a aquesta possibilitat, que crec que de cap de les maneres es produeix. Respecte a la qüestió de si els polítics són tots iguals i de més, he de coincidir amb el que diu la Mireia, només amb un matís. No és només des que ha aparegut la CUP a l'escena política. De polítics de tota mena n'hi ha hagut sempre en tots els espais polítics, fins i tot en el PP. Hi ha polítics de diferents tarannàs, menes i disposicions en quant a la honestedat en diferents espais polítics. La qüestió, i el PSOE, òbviament. Sisplau, és que tenim, ens queden 4 minuts per acabar les respostes. I el PSC, i Esquerra Republicana, i el SUC, i el SUC Viu, i el PCC, i a tot arreu. És que és així, i a més... La distinció aquesta entre la participació política, social, sindical i la pertinença a organitzacions polítiques és una mica artificial, perquè jo abans anava a contestar d'una manera una mica facilona. Jo sóc soci afiliat d'una munió d'organitzacions i associacions de tot tipus, des de memòria històrica fins a sindicals, passant per veïnals, passant per l'Associació Catalana de Justes Demòcrates, el que vulgueu. Bueno, això és com ho fem, no? Si en un lloc està tot bé i a l'altre malament, no existeix. Jo crec que hi va haver inclús un moment en què era molt difícil trobar-se amb un militant del SUC que no fos de 3 o 4 coses més a la vegada, no? I per o no, no? Per tant, la gent fa política, la gent que li interessa la política i que creu que la política és important fa política a tot arreu on està. Així de senzill. Ucraïna. Ucraïna. Jo discrepo de que el PSOE sigui el partit de la guerra. Ara no recordo si era des d'aquí, per allà. La guerra no és una qüestió que ni el PSOE ni el govern d'Espanya hagin buscat. La guerra ha estat una circumstància que s'ha produït a Ucraïna per la decisió de Rússia d'envair territori sobirà ucraïnès. A partir d'aquí, un ha de decidir si permet que els estats, que per cert no és només Rússia, també passa amb Turquia, el nord d'Iraq o el nord de Síria i de més, però si permetem que els estats creguin que poden tornar a fer ús de la força per annexionar-se territoris o no. I jo crec que la història, especialment l'europea, ens ensenya, després de 2 guerres mundials, que és bàsicament dolent per tothom i especialment per les classes populars deixar que els estats, especialment estats amb certes derives autocràtiques, creguin que es poden annexionar territoris per l'ús de la força. Nosaltres amb això, o Israel mateix, que sento per aquí que s'esmenta, no, jo mateix vaig redactar la proposta que el Parlament de Catalunya va aprovar rebutjant el reconeixement de l'administració americana de l'annexió dels Alts del Golan per part del govern israelià. No ha tingut evidentment cap transcendència pràctica, però la posició la tinc clara. Els estats no poden annexionar-se per la força territoris d'altres estats. I és gràcies, això el Ferran. Que defensem. Telegràficament, Pilar, el preu d'Esquerra a una hipotètica investidura de Pedro Sánchez. És que aventurar escenaris és una cosa que sempre té tendència a que et porti indefectiblement a cagar-la. I per tant, ja ho veurem. No descarto res, i tampoc dono res per segur. Ara, sí que és cert que en cap cas col·laborarem a que hi hagi un govern de dretes i d'extrema dretes. I em sembla molt encertat el comentari de que el PP cada vegada està més cap a Vox, però és que jo crec que ho està arrossegant tot.
també està arrossegant en el PSOE, per entendre'ns, que se'n va cap al lloc que ocupava una mica el PP. És que tot plegat el que està passant a l'Estat és molt preocupant. Sí que volia dir sobre els polítics, a veure, nosaltres de portes giratòries, i jo crec que aquí t'equivoques, perquè el que plantejava la Mireia no era que la CUP són tot purs. El que deia és que en el seu partit hi ha determinades mesures que prevenen determinades maneres de fer polítiques, que és el tema dels sous, el tema dels mandats, el tema de les repeticions i el tema de què passa quan deixes la política. En el nostre cas també els tenim, limitació de mandats, també tenim carta financera, hi ha tota una sèrie d'instruments, i el que tinc clar és que quan plegui d'aquí me'n vaig a casa i tal dia farà un any perquè tinc una feina. I a més ho dic a totes les meves joventuts, primer feina, després dedica't a la política, però has de ser lliure, has de poder tornar allà on sigui. Primera, has d'haver sabut què és la vida normal, i segona, has de poder tornar, perquè si no et quedes enganxat. I això és fonamental. Estem fora de temps, però tens un minut, Gerardo. Sí, sí. No, bueno, primer, sobre això també, qui financia els partits? Això és molt important. Hi ha partits que no ens financiem amb els bancs, per exemple. Si els bancs et financien, ja tens un problema. Com lluitaràs pel dret a l'habitatge, com lluitaràs per no? Per tant, jo crec que aquesta és una qüestió que em sembla que és important. Sobre algunes cosetes que s'han dit. Ha dit la Mireia que la Yolanda Díaz havia parlat sobre el referèndum, etc etc. Vull dir algunes coses molt breu. Jo sóc una persona republicana, sóc una persona autodeterminista, pertanyo a un espai polític que porta el dret a decidir-ho tot al seu programa, i és veritat, i això s'ha de dir també, s'han de dir diverses coses. La Yolanda Díaz va dir que el referèndum no estava avui sobre la taula de diàleg. És una descripció del que efectivament està passant. Per què? Perquè el que hi ha hagut a la taula de diàleg, que jo crec que no és poc, i aquí discrepo amb la Mireia, tot i que ara no hi sigui, allà es va discutir, per exemple, el tema de l'indult, el tema de la reforma del delicte de sedició, que eren temes molt importants. Imagineu-vos si no tinguéssim això en aquest moment, la situació, l'incendi que tindríem. Això no és poca cosa i evidentment queden moltes per fer, però vull dir que Sumar, que és una força política, recordo, que té 15 partits a dins, porta el seu programa, llegiu-lo si no, el reconeixement de la plurinacionalitat i el reconeixement de Catalunya com a nació. Un partit d'àmbit estatal format per 15 forces polítiques diferents. Això no havia passat mai. Per tant, jo crec que això també s'ha de dir i s'ha d'explicar. I el que es pugui negociar a l'Estat o el que es pugui discutir, bueno, el que deia la Pilar ara, depèn de la força que tinguem i depèn del que es produeixi allò. Tant per aquesta qüestió, diguem-ne, de l'encaix territorial de Catalunya, com per les qüestions socials. És a dir, ningú anem a donar un xec en blanc. Tots tenim clar que necessitem reeditar un govern de coalició o un bloc d'investidura progressista i plurinacional, no? Però tots sabem que el Partit Socialista, la veritat, perquè ens diu l'experiència, si no el pressiones no fa moltes coses, no? Després vull dir una cosa també sobre el tema de la militarització que ho ha plantejat l'Albert. Jo crec que efectivament és un tema molt important, perquè estem assistint a una escalada bel·licista molt perillosa a tota Europa. Alemanya, alternativa per Alemanya, que és l'extrema dreta, està segona ja, també com a producte d'aquest clima bel·licista que s'ha generat, i per això nosaltres hem sigut molt crítics amb això i creiem que lamentablement el Partit Socialista, que és qui ha portat el Ministeri de Relacions Exteriors, no ha fet prou per tenir una iniciativa de negociació que condueixi a la fi de la guerra, quan abans millor, i a que hi hagi se pugui engegar una iniciativa de pau. Crec que no l'hem tingut, i no l'ha tingut Europa en general. Europa ha renunciat a la seva autonomia per defensar un procés de pau que el necessitem no només per tota la gent que està morint en aquest moment a Ucraïna, no només per això, també per això i fonamentalment per això, però perquè les conseqüències d'aquesta guerra expliquen l'augment del preu dels aliments, l'augment, la inflació, etc, que està afectant no només a Europa, sinó a moltíssims països del món. Per tant, jo crec que aquesta idea de que el republicanisme ha de ser antimilitarista i ha de ser pacifista, hi ha una llarguíssima tradició a Catalunya que nosaltres tenim l'obligació de defensar. Donaria per una altra taula, però no tenim temps. Els hi agraeixo. Els agraeixo la participació en nom també de l'organització i els desitjo sort i encerts. Gràcies.